Doncs vaig néixer l'any 45 a una barriada obrera de Sant Andreu, que Sant Andreu del Palomar, que en l'època de la República es deia l'Harmonia del Palomar, que és un nom una mica curiós també, no? Bueno, doncs amb una família de classe treballadora, que avui en dia això de la classe treballadora no està gaire ben vist, però en aquell moment era el que era més normal. Allà vaig poder estar en una barriada doncs, que tots eren més o menys iguals, aparentment no hi havia masses enveges, i vaig viure en un ambient molt feliç, en una casa doncs, amb la típica eixida, amb uns veïns que tenien hort, tenien un forn de pa, i un altre que era fuster, que eren els propietaris de la finca. I esclar, de petit ja poder estar remenant allà amb el forn i amb el fuster, bueno, era el màxim, no? El teu pare de què feia? Meu pare era de mecànic ajustador de l'empresa de la Pegaso, de la Enassa, dels que fabricaven els camions aquests d'allà a la Sagrera. I la meva mare en aquell moment no treballava en res en particular, més aviat doncs, hi feia algunes feinetes de perruquera i coses de roba i tot això, però llavors amb el temps vam canviar de casa i ja va ser quan va obrir una carnisseria que ja existia i que va aprendre d'una senyora ja molt gran que es deia Pepeta, i aquesta senyora li va ensenyar doncs, a tallar la carn i ella doncs, va... La carnisseria familiar també va ser una època bastant curiosa perquè clar, allà vivia al mig de bestiar mort i bueno, una cosa tota surrealista. Teniu molts germans o ets No sol? sóc sol, sí, sóc fill Sol. únic, sí. I la meva família és el que van dir que ja... Ja Com que tenies vaig prou. néixer allò que feia 4 quilos i mig, és el que van dir, i amb aquest ja en tenim prou, ja, no cal que... I aquella època tampoc no estava per tirar coets, o sigui que... Sort que passàvem els estius a Lleida, que la meva mare és originària de l'Urgell, del Castell de Seana, i allà teníem parents una mica més arreglats que nosaltres, i allà vivíem els estius amb condicions doncs, que hi havia abundància de varietat, com a mínim de menjar, que una part l'enviàvem amb uns coves cosits, amb un sac, i dintre doncs, hi havia melons i síndries, i, bueno, i fruita, que no hi havia massa... Aquella època, el que és l'Urgell, no hi havia la fruita que hi ha ara. Això és una cosa relativament moderna. A partir dels anys 60, amb la introducció de la pera llimonera, ha canviat, però antigament allà hi havia els típics arbres, com totes les cases de pagès pel gasto. I bueno, a Sant Andreu doncs, hi havia horts, hi havia tot... El Sant Andreu aquella època és que era molt diferent d'ara. Hi havia el Rec Condal, que és on de petit anava a banyar, a part que ens agradava molt anar a la platja, a collir musclos. També érem d'un centre excursionista, el centre excursionista de muntanya, que podíem doncs, disposar d'una caseta de banys. També anàvem On anàveu, allà on? allà a Badalona. Primer vam començar a Badalona, després vam anar més amunt perquè ens van anar desplaçant, i al final la llei aquesta de costes s'ho van carregar. Unes casetes de bany molt boniques, fetes amb fusta, amb la típica bomba aquella que treien amb una palanca, anava movent i treien aigua de filtrada per poder treure la sal. I no sé, hi havia un ambient molt agradable, era una cosa. El que passa que ens fèiem uns fals de caminar per anar a la platja, perquè, és clar, de Sant Andreu fins a Badalona A pràcticament peu, anàvem. eh? No era a peu, però un bon tros sí. Després agafàvem un autobús, que hi havia unes cues immenses. La cua normalment estava animada per algun esgarrat de la guerra, que cantava cançons d'aquelles típiques aquelles cançons de l'Antonio Molina i aquelles coses del Soy Minero i aquelles coses així, no? I aquella persona anava demanant caritat, després passàvem una passera al Besòs, que era feta amb taulons, que també hi havia una persona que tenia un cabasset per recollir diners, vull dir, tot era molt diferent, vaja, els horts de Sant Andreu que van subsistir. Encara n'hi ha uns a Vallbona, que són professionals, que encara venen verdura, però esclar, ja són ben bé l'anècdota del que havia sigut Sant Martí de Provençal i Sant Andreu, hi havia una mà d'horts que era impressionant, no? Hi havia molta pagesia. El nucli pagès era... La meva família materna, també els de Lleida, hi ha poca cosa a explicar perquè van vindre tots cap aquí, cap pràcticament, i després els que van quedar, doncs, van quedar molt separats perquè havien fet una cosa mal feta, que és vendre les terres per comprar un camió. I de la paterna, que tinc més història, tinc el cantó del meu avi, que vindria, doncs, de Barcelona, de la part a l'interior de la ciutat, quan encara hi havia les muralles, al carrer Estruc. I la meva àvia paterna era de Sant Andreu tota la vida, bueno, aquelles famílies que inclús havien sigut dels antiagregacionistes,
els que no volien ajuntar-se amb Barcelona, aquests que eren una mica dels carlins, vaja, de l'època dels carlins, que ja anem al segle XIX. Llavors, de Sant Andreu, va passar una sèrie d'anys, vaig estar en, bueno, en una escola de capellans, perquè la meva família es pensava que allà m'ensenyarien alguna cosa, i em van ensenyar, però em van ensenyar justament les coses que no s'havien de saber, que allà vaig aprendre, doncs, a tenir una certa rebel·lia. Es va muntar inclús alguna vaga dintre d'aquell, amb un col·legi de capellans muntar vagues, també té nassos. Allà va ser quan vaig començar a aprendre el castellà, que era molt curiós, perquè en el pati, teníem un pati que en dèiem a la Sibèria, hi havia un capellà que era de Reus, i parlàvem en català, però el que passava amb una porta, aquella llinda, era el límit, i llavors ens donaven un cop al cap si dèiem alguna cosa en català. Clar, llavors vaig veure que hi havia un lloc que es podia parlar en català i un lloc que s'havia de parlar en castellà. Llavors, uns problemes, perquè, esclar, jo confonia el suelo amb el cielo, i quan em deien, sabaters, te ha caído no sé què en el suelo, i mirant pel cielo, i a casa seva, mica en mica, doncs vaig anar m'enterant que existia, perquè allà, pràcticament, de fora, tots eren bastant del país, vull dir, no havia arribat encara la immigració que va arribar després als 60, sobretot, però havia vingut ja antigament els murcians que van vindre pels 20 i pico, perquè això era un tema que ja no em toca a mi, no? I llavors, doncs, vaig estar vivint uns anys allà, vaig fer diferents activitats, vaig estar treballant primer amb un amic del meu avi, que eren correligionaris d'Acció Catalana, d'aquests que havien anat a l'exili, al camp de Barcarès, tot allò de Sant Ciprien i totes aquelles sèrie de bestieses que van viure els gelers i tot allò, aquell sofriment, bueno, sempre ens l'explicaven de manera bastant anecdòtica, feia una mica, doncs, anècdota que no fos tan dura, hi havia un d'ells que havia estat inclús a la resistència, i era molt, molt d'anècdota, esclar, llavors, i a mi em feia riure moltes coses, però esclar, doncs, amb el temps m'he donat compte de la tragèdia que havien viscut, no?, dels exilats catalans, que va ser el mateix que s'està vivint ara, doncs, amb els de Síria, doncs, aquella gent va haver-hi allà morts a punta pala, diarrees, molt maltractats pel govern francès, violacions a les dones, vull dir, una cosa terrorífica per fer-ne un llibre, no? Que ja se n'han fet, s'ha fet uns treballs de denúncia d'aquesta època. Llavors, doncs, ja vaig treballar amb aquest amic del meu avi, que era topògrafo, i feia una mica de delineant i topògrafo. Llavors, la topografia té una part bonica, per mi, que és el fet dels exteriors, i som molt d'exteriors. I, esclar, llavors resulta que agafàvem el taquímetre, la mira, això, ens anàvem amb el cotxe de línia de la Segalers, doncs, cap a Sant Feliu del Racó, cap aquí a l'Ametlla, que, curiosament, després he vingut a viure en un lloc que havia treballat les primeres feines que vaig fer, vull dir, molts llocs de l'Ametlla els havia vist quan estem parlant dels anys 60, molt diferents de lo que són ara, no? Llavors, després vindria, doncs, l'època que vaig dedicar-me també al dibuix publicitari, amb un amic del meu pare, en aquest cas, i, bueno, vaig anar fent diferents feines. Però jo tenia el que aquella època es considerava vocació, que la gent tenia molt clar, quan seré gran faré... Jo anava provant coses. I, bueno, aquesta època vaig estar també provant de fer de mestre, vaig treballar a la cuina d'una escola, que també havíem fundat gent de Sant Andreu, que llavors hi havia les comissions de barri legals, doncs vam fundar una escola que era aquella típica de l'època de les escoles actives, l'escola Xiroi, vaig estar allà fent de cuiner, res, tenia 20 o 25 nens, vull dir que no era gaire feina, però va ser una manera de tenir un contacte, que la cuina hi havia estat ja implicat a l'època de l'escoltisme, que em vaig donar compte que quan anàvem d'acampament al Pirineu, veia que canviava molt l'ambient, o sigui, si hi havia bon menjar o mal menjar, l'ambient era molt diferent. Encara que fos l'estiu, a la nit feia fred i un bon sopar, doncs, canviava l'ambient. Vas ser escolta, tu, vas anar a l'escoltisme. Sí, també, el Jaume I de Sant Andreu. Vaig entrar abans d'hora perquè tenia un cosí que estava ficat i em van fer entrar i llavors hi havia encara els llobatons i vaig poder entrar i tot era molt més grans que jo, vull dir, era dels petits de la colla. Però mira, em vaig destacar com a cuiner, també, no sé, també dona una autoestima, perquè la cuina et dona aquesta autoestima per de cara a la gent, perquè tothom... Bueno, quan no ets una persona excessivament ni atlètica, ni massa guapo, ni massa ocorrent, doncs mira, tens que buscar altres recursos per integrar-te amb el grup social, no? I en el cas aquest, això...
I l'escoltisme també va ser una època molt interessant perquè també vam descobrir bastantes coses, com és que una cosa que deien les exploracions, que anàvem als pobles i preguntàvem, i per exemple vam estar una vegada a Torelló i vam veure que hi havia hagut una cosa que en aquell moment no es deia, que era com una vaga de la gent que es dedicava als torners, que hi havia molt de torner de fusta, i una persona gran es va explicar la situació. Nosaltres les vagues ho enteníem, perquè la maquinista d'allà a Sant Andreu hi havia vagues bastant sovint, hi havia policia, hi havia el quartel d'allà del Torres i Bages, que hi havia els de cavalleria, que anaven amb aquelles porres llarguíssimes a repartir hòsties. Clar, jo i jo, nosaltres sabíem on que era, però esclar, no es podia dir. Però bueno, esclar, amb 12 anys o així, que tinguis contacte amb una vaga a Torelló, a mi em va impactar, la veritat. Són d'aquelles coses que et marquen. I després les exploracions eren molt, molt heavies, perquè anàvem, ens donaven un conill viu o un pollastre viu i havíem de matar-lo i plomar, i com que era de l'ofici, quasi bé per la relació familiar, era el que triomfava més, perquè els altres quasi bé s'ho fotien amb plomes i tot, perquè no sabien ni pelar. Després ens feien coure, per exemple, amb una pell de taronja, un cop buidada posàvem un ou a dintre, fèiem uns ous ferrats a la brasa, amb la pell de fèiem una mica com de prehistòrics, no? Allò ens agradava. Ara ens fotíem de gana, que no vegis, eh? Perquè, esclar, encara que fossin quatre patates, potser ens els menjàvem mig crues. I esclar, llavors, en alguns casos, inclús havíem anat a dormir en una casa de pagès i ens havíem parlat del sistema de que els propietaris eren de Girona, d'Olot o de Barcelona, i anaven a parts, no? Deien, no, és que nosaltres anem a tercers, hi havia aquell sistema de... I veies que el que treballaves quedava una part, andaves molt petita, i el que era sorprenent és que de vegades els hi donàvem aquells tubs que ja hi havia llavors d'aquells paters, allò que hi ha avui en dia, que està tan de moda, uns tubs de que em semblava una pasta de dents, però sí, que untàvem llesques, i allò era dolentíssim. Però ells al·lucinaven i es quedaven allò i ho canviaven per unes llangonisses boníssimes. Aquelles cases de pagès tenien unes llangonisses de caure d'esquena, i en canvi els hi feia gràcia, doncs, aquell gust amb saboritzants, la modernitat, allò, els paters aquells de... el foie gras, que deien llavors, no? Amb el foie gras aquell triomfàvem i intercanviàvem foie gras per llangonisses de bandera, no? I sí, bueno, va ser una època molt, molt interessant. D'aquí ja em va vindre una mica l'arrel de la cuina, però fins que no vaig arribar a l'escola aquesta que dèiem abans, fundada per una associació de pares i mestres, aquella cosa que es feia, que va ser una escola activa, que ara hi ha un casal de jubilats, és el carrer Bascònia de Sant Andreu, i allà hi havia hagut una torre, una casa molt, molt elegant, que la vam arreglar, pintar, però aquella cosa tan voluntarista i tan xocant de l'època. I llavors van passar els anys i vaig fer diferents activitats, vaig estar ficat en el món de l'ensenyament, després més endavant vaig entrar en una autoescola a fer de professor de conduir, que això també va ser molt curiós, vaig estar-hi ben bé 2 anys i mig, i vaig veure que tot aquest sistema d'ensinistrament, de les senyals, això era una cosa equivocada, i s'havia d'anar més per l'instint, i llavors vaig fer una mica d'escola sense voler, perquè avui en dia s'està fent això, però jo no he ensenyat a ningú, eh? Suposo que és una cosa que vaig ser avançat en el moment, i bueno, la gent que venia, pràcticament tothom aprovava la primera, la segona o la tercera com a màxim, i persones de 60 anys, 65, persones d'edat, que no ho haguessis dit, inclús un capellà que li faltava un ull, però no es podia dir perquè això era secret. Aquell home va treure el carnet, però havia portat moto abans, també s'ha de dir. Doncs un mossèn d'allà Sant Andreu, un personatge, hòstia, aquest el vaig fer provar, no sé si va ser la segona o la tercera, vull dir que tenia el seu mèrit. I a partir d'aquí també em va tornar a agafar la línia de la cuina. De la cuina vaig tenir oportunitat d'anar a parar amb un intent de cooperativa a la plaça Real, al Glaciar, que havia sigut un restaurant de molta categoria, quan a la plaça Real hi havia joieries, era el centre de Barcelona, el Passeig de Gràcia, no? I la gent que sortia del Liceu anaven allà al Glaciar a fer el ressopor, i aquest al Glaciar era una cosa super elegant, que curiosament hi va treballar també el Jaume Subirós del Motel Empordà de Figueres, que per nosaltres és la catedral de cuina, és un lloc on sempre ha recomanat. Mira, aquesta gata m'ha fotut una esgarrapada. Aquesta gata és que és super nerviosa i activa, sí.
I, bueno, allà al Glaciar es va intentar tirar endavant la cooperativa, bueno, va haver una sèrie de problemes amb un grup que eren més capitalistes i el grup que eren més currantes, bueno, el de sempre, no? Que sempre les coses, quan hi ha feina i calés al mig, acaben malament, quan és molta gent. I d'aquí va ser quan ja vaig tenir sort de connectar amb el Ramon Parellà de l'Hotel Europa de Granollers, que aquest em va proposar una feina a Granollers, que va ser, doncs, un lloc que seria, doncs, espectacles i menjar, que va ser a Cala Sila. I paral·lelament a això vam anar a la volta en carros, Països Catalans, que va ser una experiència també molt curiosa, quatre carros, que els anys 70 es van anar, deien que anar més de pressa que 5 per hora, era una equivocació, i per tant reivindicaven a poc, reivindicaven també els Països Catalans. I en un dels trossos que vaig fer, que vaig anar amb aquesta de la volta en carro, que jo anava bàsicament amb el jeep d'allà de l'Hotel Europa de Granollers, anàvem amb el Jordi Vinyes i el Ramon Parellà, i portàvem una gàbia a dalt, tot amb bestiar viu, oques, ànecs, conills, i anàvem matant i plomant, i bueno, anàvem fent menjar per la colla, no? I allà vaig conèixer l'alcalde de Santa Eulàlia, el Francesc Brustenga, que és un alcalde molt curiós perquè és de l'època de la transició, mig franquista, mig demòcrata, un personatge que no és inclassificable, eh? Vull dir que va ajudar també els de l'Assemblea de Catalunya del seu moment, o sigui, aquella gent d'aquella època que tot era molt, molt, molt tèrbol, eh? No hi havia, ara també ho és, però aquella època encara, potser encara hi havia aquella cosa que no quedava, aquella aigua barreig que no quedava clar qui era ningú, no? I aquest em va oferir la possibilitat d'obrir un restaurant, que ja hi havia hagut una mena de bar, que també havia sigut botiga, estava tancat feia anys, i diu, si et porto jo, diu, la senyora de la propietària t'ho llogarà, perquè si vas tu no t'ho llogarà. Llavors, esclar, anava com ara o pitjor, amb la moto, cabell llarg, i en aquella època això era molt xocant. És un poble de Santa Eulàlia, que en aquell moment, Santa Eulàlia Ronçana, era molt rústic, i vaig arribar a un moment que la gent realment encara els hi faltava moltes coses per veure. Ara ja tenen semàfors, tenen de tot, eh? Però en aquell moment, clar, jo venia de Nou Barris, que vaig estar un temps vivint a Nou Barris, i allà a Nou Barris tot el dia estàvem a la Meridiana, d'allà a la Meridiana. I un ambientàs, allò, reivindicaven tot, que si els semàforos, agafar un autobús, reptar un autobús fins a la plaça Sant Jaume, 60 detinguts, aquella època de Nou Barris va ser espectacular. Allà també vaig estar a la Fundació, que ara estan celebrant els 40 anys de l'Ateneu de Nou Barris, també vaig estar implicat amb l'inici, que vam fer una matança del porc i vam fer allà, bueno, les 1.000 i 1.000. La matança pública del porc. Sí, sí, que aquella època estava ja mal vista, però vam portar el porc i el matador d'aquí de Palou, amb una furgoneta, tot il·legal, eh? Una cosa... I, bueno, llavors en un pis, que vivia en un àtic, allà vam netejar les tripes, bueno, un desastre. Total, que al final vam fer les botifarres, vam fer tot, però va ser molt festiu perquè eren 30 hores i, clar, hi havia de tot, hi havia... des de la Guàrdia Urbana fent no sé què, les majorets, espectacles de música, doncs, de rock, bueno, una època molt reivindicativa, hi havia totes les paradetes. Quin any ja m'he perdut? Quin any? Això seria l'any, doncs mira, si fa 40 anys. Més o menys, bueno, sí. Quasi bé a finals dels 70, era a finals dels 70. Sí, 77, 78, que és quan vaig marxar llavors a Santa Eulàlia. I allà ja m'hi vaig instal·lar, va vindre bastanta gent de Barcelona que coneixia, mica a mica van venir gent de la comarca, es va anar donant a conèixer, en un lloc molt original perquè s'entrava per la cuina, perquè no hi havia més lloc, perquè la senyora propietària aquella ens va llogar l'entrada, que era un bar, i després una sala, que era el menjador. I bueno, la gent entrava per la cuina, esclar, trobava caixes de carxofes, allà trobava de tot per allà al mig. Passaven com podien, veien les cassoles, les destapaven, oloraven, allò, aquells restaurants que expliquen de Grècia, doncs nosaltres ja ho teníem, encara que involuntari. Llavors s'asseien allà, jugaven al parxís, perquè jo tenia un sistema de cuinar molt, molt tranquil, d'anar fent, i bueno, menjaven el que hi havia del dia i ja està. I el dia que vam veure que la cosa ja tenia massa èxit i començàvem a quedar desbordat, vam decidir tancar allò que l'èxit ens va matar, i vam fer un enterrament que va ser còmic perquè, bueno, va durar 12 hores i també va vindre una pila de gent. Allò era com una mena de pretàrrega, eh? Va ser una mena de pretàrrega. Aquí també ja vaig començar a entrar en contacte amb Tàrrega i el que diem de la festa popular,
I del tema de Tàrrega, doncs, va ser on vaig entendre que la cuina també podia ser espectacle i, bueno, vaig estar implicat en moltes coses amb els comedians, la Furba dels Baus. Sí, pormenoritzant. Clar, primera vegada que arribo a Tàrrega, que va ser el segon any, dic, bueno, el dilluns tinc festa, i vaig parlar amb el Joan, dels comedians, dic, tu, dic... Joan Font. El Joan Font, dic, vindré a fer el dinar per tota la colla, perquè allà es menjava molt d'entrepà. Allà els escolapis tot eren entrepans. I tothom menjava a l'hora més estrambòtica. El món de l'espectacle, els és igual menjar a les 3, les 4, les 5, que mai. Que millor dinen a la matinada, o sigui, els àpats no són els habituals, són els que donen l'espectacle, o que es lleven tard, o que van a dormir tard, o que... I vaig dir, home, doncs el dilluns fem una cosa una mica més civilitzada, entre cometes, i farem una rosada, farem un arròs per tots. Vinga, va. I el primer any, doncs, vam fer una cassola d'arròs, que, per cert, on te l'havia de fer, hi havia el vehicle dels del Circ Perillós. I, hòstia, t'ho dic ara aquí justament on t'estic de fer foc, hi ha un camió. I vaig trucar allà, pim-pim, allà, i va sortir, esclar, el Jordi, aquell al Borrell, hosti, ja estàvem aquí dormint, que no sé què, ja estem parlant que eren, ja eren les 10 o les 11, no us penseu que era d'hora. Però esclar, havia anat a dormir les tantes, i més o menys emprenyats, el Jordi i la Heidi van treure el vehicle, i ja vaig poder fer el foc, i vam fer una rosada per tots. Que va ser molt curiós, perquè després amb aquests ens vam fer molt amics, i va resultar que havia estat a la seva comunió, perquè ell era originari de Sant Andreu, el Jordi Borrell dels Perillosos. I també el que ens va ajudar a rentar les cassoles, l'Arnau Vilardebó, per situar-te coses una mica estrambòtiques. Sí. I després també el Joan Brossa allà també dinant, que li va agradar molt l'arròs, perquè a ell li agradava molt la truita amb patates, les coses senzilles, l'arròs a la cassola. Diu, aquest arròs a la cassola, diu, però m'agrada més la truita amb patates. I bueno, la propera vegada li faré truita amb patates. No? I va tota la gent del món de l'espectacle van dinar a partir d'aquell arròs. L'any següent vam tornar a repetir, i llavors ja vaig muntar una mica d'espectacle, perquè vaig pensar, bueno, doncs ja que això va d'espectacle, doncs vaig buscar caps grossos amb els ingredients, el pollastre, el porc, doncs tots els ingredients de la, no sé, un peix, buscar, fessin com una sardana, inspirat en un llibre de l'Ignasi Domènech, que es diu Àpats, i darrere hi ha com una sardana al voltant d'una paella d'arròs, de diferents persones i animals, i vam fer una mica amb els artistes de la Garriga, que ja ens coneixíem també d'un any que vam aparèixer el dia de Nadal, que dius, el dia de Nadal tothom ha fet un tiberi considerable. Doncs a la nit va arribar, i nosaltres estàvem allà al restaurant, i ai, aquesta gent, que raro que vinguin a sopar, sinó que quasi bé no es pot ni dir, després del que s'ha dinat. Doncs vam fer un paperàs, eren joves i menjaven molt, llavors els artistes de la Garriga. I d'aquí ens vam fer amics, i allà també em van ajudar a fer això d'aquesta rotllana amb els diferents figures. I el següent any, el Minguell em va demanar que ambientar-ho amb tema de lo que seria el Renaixement. No sé per què li va agafar, no sé, devia ser alguna cosa que tenia que veure amb el Renaixement en aquella època. Bueno. Minguell Pitó. El que estava, sí, que estava allà a Tàrrega, que va ser un dels també que els fundadors i els que va portar la Fira de Tàrrega. Bueno, doncs, vinga, va, fot-li. I llavors vaig pensar, carai, si aquí el pati aquest dels Escolapis té com unes parets de pedra amb una sortida d'aigues, perquè era un claustre, aquest claustre, amb els de la Fura dels Baus, dic, escolta'm, dic, feu-me aquí, amb un invernal que hi havia amb totxos, en feu una protecció perquè no passi l'aigua, i vam anar a buscar taps de surt, i vam tapar totes les sortides, i amb el camió dels bombers, que era el mateix que venia cada any a portar-nos a l'aigua per fer l'arròs, per netejar la cassola i això, vaig dir, pues, que vinguin al camió dels bombers igual i que omplin aquesta mena de claustre que tenia aquesta paret, una paret reda que tenia uns 20 centímetres, però suficient per crear l'ambient de la plaça de Sant Marcos, saps què vull dir? I bueno, allà al mig tot d'aigua, les cadires de dintre de l'aigua, el menjar va arribar amb una mena de signes, bueno, portava rodes, hi havia trampa, però figurava com una barca amb unes noies allà empenyent amb uns signes, que això van fer-ho
els germans Castells d'aquí de Cardedeu, el Jordi i el Josep. Amb un rep i pam, que ells pinten ràpid, vas donar-los unes fustes, tot era improvisat, no us penseu, i amb un pressupost baixíssim, perquè jo sempre he sigut... uns amics em van fer un vídeo que es diu a la ruïna per la cuina. Jo soc de la ruïna, fixo. Total, que vam fer un àpat, més o menys ambientat amb la cosa del Renaixement, però esclar, tothom havia de descalçar-se i amb els peus en remull, que això després els de la Cubana van fer-ho servir allà en un estany que hi ha darrere de la Sagrada Família, van fer una cosa semblant. Però nosaltres ja havíem fet allà i a Tàrrega, esclar, al setembre, amb aquella calda que fot, amb els peus en remull, la gent li va agradir, no van agrair molt perquè allò estava, bueno, els peus cremaven, no? Total, que tothom descalçat, inclús el Ricard Salvat, el cap de la Guàrdia Urbana, l'alcalde, bueno, el president de la Diputació, tots en remull allà dintre, a part dels artistes, que als artistes no els costa gaire fer l'índio, per això fan d'artistes. I bueno, es va fer un dinar allà i allà ens van fer la típica broma d'agafar un sac i agafar totes les sabates i espardenyes que hi havia allà i barrejar-les, perquè això jo havia vist a casa dels meus pares que feien ball. Llavors, per trobar parella, perquè no fossin sempre les mateixes, barrejaven les sabates i llavors les noies tenien que agafar una sabata per ballar amb un diferent del que no fos la seva parella. Jo, em va vindre la història aquesta, llavors un personatge que era com un lladre, d'això ho fèiem els artistes, que els artistes s'apuntaven amb un bombardeig. I vam fer unes saques, vam dur totes les sabates, les vam tirar no sé on, la gent buscar-les després, bueno, un happening així improvisat a base de bé. El següent any vaig ambientar-ho amb el que serien els típics menjars que fan a Lleida, que fan amb bales de palla, i llavors doncs, amb fruites farcides, tot com un àpat de festa major. Passa que aquí em va fallar bastant l'organització, que se'm va anar a fer una rosa no sé on, i em van deixar allà bastant abandonat, i bueno, allò va ser una mica una debacle, perquè la gent es pensava que no, clar, el tema del servei, sempre tothom es pensa que faltarà menjar, però bueno, ens en vam sortir. I després a la tarda, amb els comedians, vaig muntar una copa de metacrilat que tenia una tuberia amb un dipòsit exterior, bueno, amagat darrere de l'escenari, i allà anàvem refegint una mena de tisana, allò que porta doncs, el cava, vi blanc, aigua amb gas, suc de fruites, bueno, aquella mena de cosa que carrega però no mou. I allò, aquella copa no s'acabava mai. Hi havia una copa gegant que sempre estava plena, perquè per darrere hi havia un dipòsit, que hi havia uns que anaven refegint gènere, no? I vam fer allà a la plaça del poble, a la plaça Major, bueno, va ser un espectacle. A la nit també vam fer un cremat de Roma amb un drac cassola, que vaig fer un expressament pels del circ, el Claca, del Joan Baixes. Vam fer una festa també allà al Montseny amb un drac, que era un drac que es podia fer menjar, un drac cassola. Un drac a sol, sí, per fer... Bueno, que això també vaig participar en el Correfocs de Barcelona i allà vam muntar, doncs, amb llasques de pa i embotits clavats amb unes escuradents, quedava com una mena de drac amb tot de punxes, i això era per l'arribada dels del Correfoc allà baix a Colón, i allà doncs, tothom menjava de... I esclar, aquest drac, lògicament, llançava, bueno, les típiques carretilles i fuets diversos, i bueno, anàvem fotent... Vull dir que sempre anava relacionat amb aquesta qüestió. I al Foro dels Baus va anar també allà a Granada, que vaig anar amb els comedians i amb ells vam fer uns àpats aquests una mica estrambòtics. I llavors ja em va vindre... Ah, i aquí a Tàrrega encara va ser on vaig començar a fer uns flams, que ja els has vist, allà que vaig fer allà a la Fescat a Llívia, aquells flams galleda, flams de 80 reaccions, sí, flams grossos que fots allà patapam! I la gent allà amb culleres, allà menjant, bueno, ja va ser l'època de fer coses... La gent només en cridava per bestieses. Truites de mil ous i tot tenen... Saps? La cuina com a espectacle. Sí. Parem un moment. I tant. Ell va explicar el que va patir-ho. Sí, a veure, per això de Tàrrega era als anys, quins anys érem... Mira, això va ser des del 78, 79, no sé quan va començar a Tàrrega, no me'n recordo exacte, del segon any de Tàrrega, és que jo em costa una mica de situar. Des del segon any de Tàrrega fins al cinquè any. Per situar-nos més o menys. Els quatre primers, o sigui, el primer no, el segon fins al sisè, que va ser l'època que hi havia molt voluntarisme a
Aquí s'ha de destacar que Tàrrega estava vessant de festa per tot arreu, que jo trobo a faltar una mica, que tots els carrers i places hi havia gent que fotia els mil i una. El dia de mercat, aquella del grup de la Cubana venent pedres, allà com una parada de pedres, la Vicky, hòstia, és que allò era impressionant. Tàrrega, és que no sabies on mirar. Nit i dia, la gent no tenia hores per anar a dormir, tots dormíem junts allà en unes sales, bueno, allà hi havia un olor de peus, de tot allà, bueno, una cosa terrorífica, però tothom dormia allà estès amb sacs de dormir. És que era totalment hippie, la cosa. Però explica'ns coses d'aquella època, no? Sí. No, perquè tu ja et dedicaves, tu ja vivies a la cuina, llavors? Ja, bueno, intentava viure de les festes multitudinàries que hi havia, que aquella època va ser una època, als anys 80, que va ser molt, molt procliu. Doncs això, expliques coses de les, sí, festes, de les festes que vas tastar, sí, tu. Sí, la primera que vaig fer així, tipus arrossades d'aquestes populars, va ser justament a l'antic Born. Que a l'antic Born feien una trobada de gent jubilada, va ser el primer any que es va fer, i durant 3 dies tenia que fer menjar pels jubilats, fer arròs. Imagina't allà al Born, on t'han fotut ara el Franco, i allà fotem foc. Vull dir, és una cosa que avui en dia és impensable. Encara que hi posessis sorra, bueno, el terra quedava una mica tacat i tot, i bueno, doncs allà amb el monument aquell, tan històric que tenim ara, doncs allà la gent posaven taules i cadires. Va ser quan vaig conèixer també l'Antoni Escrivà, el pastisser, que em va fer uns gelats de postres, i jo doncs, feia una arrossada durant 3 dies a fer arròs. Llavors em van sortir feines d'això, d'anar fent arrossades, de... Llavors és que hi havia una mà de festes, tothom... va ser també al principi de que vaig començar a col·laborar amb els Minyons de Terrassa, que durant 10 anys tenia que fer... El menjar no era una cosa d'estar per casa, no. Perquè se'ls va acudir un any abans de que jo comencés, un que es diu Girona, va ser el que va idear de fer com una mena de desdramatització. Les colles aquestes sempre hi ha tensions. Són tanta gent que sempre hi ha problemes. Llavors, feien una mena de teràpia de grup, que era la diada, no era només menjar, sinó que feien algun tipus de teatralització on criticaven alguna cosa que havia passat durant l'any per descarregar una mica les tensions, suposo jo. Jo vaig anar-hi a partir del segon any, que van fer això d'aquest sistema més teatral, que precisament es despedia un que es diu Feiner, i que aquell, el Feiner, li deien el Negre. I es despedia el Negre, no sé què, doncs va, vinga, doncs fem una festa de negres. I vam fer, jo em vaig tirar que fer allà de jefe de la tribu, no sé què, allà vestit també. I vam fer un menjar més o menys relacionat amb... més o menys, perquè tot era molt, molt sui generis, eh? En una escola vam fer el menjar i llavors aquella por, el millor de raça, no eren gaires, eh? 200, 300, com a molt. I, bueno, fèiem allà l'àpat, un dels menjars es servien amb una mena de piragües, que eren unes fulloles pintades que portaven penjades com els cavallets de les festes, però a dintre hi havia les amanides, hi havia coses, no? I tot anàvem fent... Bueno, xous d'aquests. Un any també va ser el Mignolino, que era doncs, els del tronc, que són els més exhibicionistes, que es diu. Doncs aquests sortien tots vestits de vedets, allà ballant. Jo vaig fer un menjar tipus Belle Époque, però esclar, amb uns mitjans d'arrossada popular, eh? Vull dir, baratíssim, però bueno, jo com que ja em va a la marxa, doncs, feia menjars més o menys de la Belle Époque i bueno, unes coses... Cada any teníem un altre any que sí era el tema soviètic, perquè uns ho havien agafat en plan soviètic, menjar més o menys rus. Un altre any també que va ser molt bo, perquè aquí van fer allò de l'Astèrix i l'Obèlix, perquè els calles consideraven que eren com estaven allà al nord de Catalunya i eren, clar, els de Tarragona, se'ls miraven com els romans, van cridar inclús, no sé si van vindre algú de Vilanova a l'àpat, i van penjar allà un pollastre d'aquests de goma, que era l'Àguila Romana, i van fer, bueno, l'Astèrix i l'Obèlix. El César, de la colla dels Minyons de Terrassa, feia de César, precisament. I jo vaig fer un menjar també de senglar, i jo què sé, bueno, animalades. Jo anava del Druida, anava de Druida amb aquelles barbes blanques. No, allò no les tenia blanques, però van fotre unes barbes de cotó fluix allà
a dalt del balcó de l'Ajuntament, allà fotent no sé què, allà, bueno, poció màgica, no?, la poció aquesta, va. Vull dir que cada any, durant 10 anys, vam fer diferents animalades. A les últimes èpoques ja fèiem en un edifici dels Torredemes, dels Llanes, que allà era un lloc molt gran, que sí que llavors hi eren 400, 500, 600, ja no sé, el número ja... I allà, com que permetia, doncs, fer de tot, un any inclús vam muntar unes olles d'aquestes que tinc amb fogaina i xomeneia, allà vam fer unes escudelles, llavors em van posar com a enxaneta d'honor i em van portar tot una, com un pilar, jo anava dalt d'enxaneta, vestit de cuiner. Imagineu-se, tirem-me la foto, que va la foto, i allà em van portar un que era paleta, hòstia, aquell, em sap que es diu Roure o Roca, no me'n recordo, em portava l'home aquell, que tenia una força, res, d'aquests baixets, però sapats, eh? I em portava com si fos l'enxaneta, un pilar mòbil d'aquells. A dalt hi havia de l'escenari, hi havia un cap gros, que era el Pujol, que això allà, com que allà hi havia el Grau, que feien, bueno, encara fan gegants i caps grossos, doncs van fer el cap gros del Pujol, i llavors els hi entregava la creu de Sant Jordi, bueno, se n'enfotien de tothom. I quan cridaven els de l'Ajuntament, jo recordo l'època dels Roies i tots aquests alcaldes que hi havien hagut allà, bueno, les passaven canutes, eh? Perquè els hi feien posar un test a la bòria, també de la Diputació, un test damunt del cap, els feien menjar amb unes... O sigui, els convidats d'honor eren els que més s'ho passaven malament, pobres. Nosaltres, per exemple, doncs els vam servir una amanida romescada, aquest tipus que diuen un xató, amb un cubell d'escombraries, nou, net. Però esclar, la imatge d'una noia que anava com beguda, amb una ampolla aquí darrere de vi, mig tintejant per allà, tintejant, i que et donin, et serveixi una amanida treta d'un cubell d'escombraries, té el morbo, eh? I que se l'havien de menjar, més a més. La amanida era neta, tot era perfecte. El que passa que la imatge, servit amb un cubell d'escombraries, és un... Bueno, que fot un revulsiu, no? Jo suposo que ells van fer una diarrea aquell dia, que la feina va ser pair allò, aquell xató tan bo que era, però clar, presentat en cubell d'escombraries, era com l'anticuina, el que fèiem allà. Però bé, durant 10 anys va ser bastant... També vam fer una vedella sencera, que també ja n'havia fet una altra en l'època de la Galana, que vam fer el disc de No desperteu els sons dels càters. I el Jaume Renya va vindre a casa i diu, tu hem de fer el bou imperial, aquell del bou farcit. Dic, vale, home, molt bé. Que vol dir, doncs, una vedella, que hi va dintre un porc, que dintre el porc hi va un xai, que dintre un xai hi va una oca, que dintre una oca hi va un pollastre, que dintre un pollastre hi va un perico, dintre un perico hi va un colom, i després va un ou sense closca, d'aquests ous que fan les gallines, que quan les mates trobes un ou que té una mena de tela dintre, de vegades. O sigui, una cosa que era una llegenda de l'imperi, del Sacro Imperi Romano-Germànic, aquell famós que els estaufens que menjaven tant i això, i això és una llegenda d'un tal pícaro que es deia Estebanillo González, i s'explica, bueno, que t'ho explica l'Álvaro Conqueiro, i a mi em va arribar a la notícia que havia de fer això. Però resulta que, mirant la cosa ben mirada, els càters, justament, que era el tema, eren els càters, i era el castell que havia estat els càters a Llinars, castell de Castellvell, els càters eren vegetarians, bàsicament, o menjaven peix com a molt. I, esclar, imagina't, fer un àpat d'aquests no lligava per res, però és igual, la cosa era fer festa. No sé què va passar aquell dia, que també va vindre moltíssima gent, aquella època no hi havia televisió encara pública, catalana, i bueno, tot va ser doncs, via ràdios i mira, la gent boca orella, que es diu, o de boca en boca, que també s'ha de dir, en català es diu de boca en boca, i va arribar allà milers de persones. Només sé que del castell de Castellvell fins a Llinars, que hi ha 4 quilòmetres, hi havia una cua de cotxes aturats a la carretera, que avui en dia això seria impensable, vindrien allà els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil, i tots allà multadíssims, no? Però la carretera va quedar... Una carretera que devia passar poca gent perquè no va haver ni accidents ni va passar res més, però a part de les típiques borratxeres. I, clar, vam fer això amb unes condicions, amb un espai molt petit, sense gaire il·luminació. Sort que vam vindre els de TV2, que eren els únics que hi havia llavors, la televisió de la segona, i amb els focus de la televisió vam poder tallar totes aquelles carns. Perquè, esclar, un cop cuita s'havia de tallar i repartir, fer una salsa i demés. I amb els minyons va ser el segon abadella que vaig fer sencera, però aquesta sense farcir, sortosament.
Llavors se'm va acudir ja a fer-ho amb una salsa. I això, quan ho vas aprendre, això? Això, perquè m'ho demanaven i ho deia mai que no, jo. Em telefona un dia el Santi Fontbona, el de l'Ajuntament d'Arenys, diu, fem una festa, no sé què, mil anys, tu faries una truita de mil ous, i treballava a una casa que es diu en Ous Maresme. Ah, sí, jo no em tallava, tu, una truita de mil ous. Ah, bueno, però clar, amb un que penges el telèfon, com faig una truita de mil ous? I després em va acudir perquè vaig pensar, jo sempre miro de retrotraure'm què feia la gent gran, què es feia les pagesies, què es feia... Sempre miro molt de recollir els orígens de les coses. M'invento molt poques coses. El flam galleda que dèiem abans era perquè uns em van dir que una gent de Sant Feliu de Pallerols menjaven, eren molt, molt menjadors i menjaven els flams de galleda. Bueno, llegendes de poble, no? Doncs el cas de la truita de Milós, molt senzill. I he fet a Sant Andreu, vaig fer l'última, que va ser de 1.200, 100 dotzenes, que van menjar unes 2.000 persones. I esclar, dius, la manera, tothom, ai, com la giraràs, com la giraràs? Clar, no cal girar-la. Braç de per avall i braç de per dalt. A les cases de pagès, aquí a la Llar de Foc, una planxa de ferro amb un clauet, un forat amb un clauet, i deia la cobertora. I quan havien de gratinar alguna cosa no engegaven el forn de pa. Penseu que en aquella època el gas no havia arribat, no hi havia el butano, és una cosa relativament moderna. Forn, cuina elèctrica ni pensar-hi, la cuina econòmica hi era, però hi era més aviat amb ciutats. I llavors, doncs, se'm va acudir doncs, la cobertora. Llavors tu agafes una paella prou gran per posar els ous que vulguis, amb les patates que vulguis, amb les cebes que vulguis, amb les mongetes del ganxet, amb el que sigui, li poso una tapadora de ferro a sobre, brases i ja està. I ara en faig moltes vegades, em vaig fer una verges de 150 ous i es fa mitja hora, tres quarts. No és ni molt menys més bona que la de casa, però fa patxó que mengin 150-200 persones d'una truita, doncs mira, fa... Si pots, quan està cuita amb una fusta, la giro i la vaig porcionant i, bueno, la gent s'ho passa pipa. Vull dir, és més espectacle, és això que diem, la festa al carrer. La festa al carrer, si hi ha menjar, guanya molt, jo penso. O sigui, normalment, si hi ha música en viu, 10. Si hi ha, doncs, a foc, 10. Tot és 10. Però si a sobre hi ha menjar, és que ja és el mas. O sigui, el menjar lligat amb el foc, amb la música, tot, ja és la festa integral. O sigui, el moment que hi ha menjar i que la gent menja, veu, ja dic, balla, veu algun tipus d'espectacle, tot, és la festa integral, és el més complet. Més que això no crec que hi hagi res, eh? No existeix, pel meu entendre. Clar, quan estem parlant d'efectes... digitals, visuals, no sé què, que sí. Vull dir, es pot inventar el que vulgueu, però si la gent està allà dejuna, no veu, no balla, i només està allà amb una cadira sentats, vale? La persona que no té possibilitat de bellugar-se, de conya, però si una persona se li van els peus amb la música, però la música, bueno, és molt a partir de que també s'hagi menjat una mica, perquè en dejú costa, has de fer l'acte sexual, que diuen. Potser en un moment donat, doncs, una persona té moltes ganes, és molt jove, i es llança a fer la feina, però si a sobre hi ha un bon àpat primer, doncs l'energia aquella es descarrega molt, no sé, ja dic jo, eh? Diuen que l'únic que s'ha de mirar de no menjar espàrrecs, que diu que llavors el semen diu que agafa un olor que no... Ah, també. Es veu que els espàrrecs, diu que el semen agafa un olor desagradable, però a part d'això es pot menjar de tot. Tant si es considera cuina afrodisíaca com si es cuina... Vaja, que una escudella també és afrodisíaca. Si estàs, no t'aguantes i et menges un bon plat d'escudella, llavors ja et portin la feina que vulguin. Si s'ha de ballar, es balla, si s'ha de riure, riu. I a més, el menjar és compartir. Jo estic molt convençut que moltes vegades el menjar... Jo també he fet molts àpats i la gent m'han felicitat de tot el que vulguis. A la TV3, cada any anàvem a fer allà aquell àpat, bueno, anava un parell d'anys a fer el menjar per 3.000 i pico persones, i té el seu mèrit, però tampoc tant. O sigui, el que és important és organitzar-se. Però el que és important és que la gent vingui, participi, comparteixi, passa amb l'aigua, passa amb el vi, tu què tens, no sé què, vull dir, oh, és que a mi no m'agrada les gambes, bueno, ja me les menjo jo, jo dono les salsitxes, no sé, a millor una persona que no coneixes de res,
Jo recordo molt les fondes antigues, que hi havia taules així estirades, i la gent menjaven tots a la plegada. Passa'm el porró, no sé què. Acabi menjar sol davant d'un diari. Les notícies són el que són, ja sabem el que són. I compartir, no sé, conviure, el convivere dels romans. O sigui, jo penso que la cuina és una part important de les festes. Tot i amb això, les festes populars han baixat molt, precisament perquè hi ha molt de càtering que ho fa sense gaire esperit. També s'ha de dir que els pressupostos són molt trinxats. Ara ja he passat feines amb gent, ja fa 7 anys que estic jubilat, i he passat feines amb gent que estan cobrant el mateix que jo fa 10 anys enrere, bueno, 10 anys, 17 anys, diguéssim. Doncs si ha de posar molt de carinyo en una cosa que no hi ha modus vivendi, també emprenya. Però les festes populars jo vaig intentar que sempre, per popular que fos i per barata que fos, que es mengés un menjar digne, o sigui, no posava la millor, jo què sé, doncs, coses de molt de preu, però el que posava que fos sa i fos gustós. O sigui, el que és important, per això també vaig implicar molt el món de les llavors, que és un altre món que també estic molt, molt ficat, varietats antigues de diferents llocs de Catalunya, però bàsicament del Vallès, de plantes, del que en diuen les hortalisses, bueno, o sigui, vegetals i hortalisses d'horta, el que és l'horta, bàsicament, que és el que més domino. I aquí estem catalogant cap a 120 varietats, que tenim un banc de llavors, que ens està ajudant el Consell Comarcal, l'Ajuntament i de més, al Museu de la Tela de Granollers. I clar, això, amb un menjar li dones un plus, que és que l'ingredient sigui gustós. Estem fent la Fira del Tomàquet, aquest any serà la 7a, i la gent, quan venen a fer el tastos de tomàquet, doncs els hi canvia la cara. I tant. Tu, si vols, tenim un moment. Sí, que has de carregar la cuina, per cert. Ah. Tornar amb el de la Fescat, que allà va ser molt important, també, el de la Fescat. Bueno, o abans de la Fescat. Sí. No, ja, però vull dir que la Fescat va ser un antes i un després, eh? Perquè va ser quan vaig anar a 200 pobles a fer cursos, bueno, entre cursos i menjars, sí. I aquí vaig aprendre la tira. Bueno. Jo he après molt, de la Fescat, vaig aprendre moltíssim. Jo ja es pensava que anava a donar classes i jo anava a aprendre. Al tanto, això és important. Bueno, podem parlar de tot, retrocedir. O sigui, de tot el que tu has conegut d'en Porai, però... Tu fes-me la pregunta, ens vam conèixer la Fescat, no sé què, pum, ja l'inxo. Jo vaig conèixer a Terrassa amb una juerga d'aquestes dels Minyons. Ja. No sé quina, perquè tinc una memòria... Sí. Però cada any era secret, allò. O sigui, hi havia una comissió... Els bordegassos tenien molt sí. bona relació amb els bordegassos. Sí, sí, sí. El que passa és que jo no recordo si vaig anar amb els bordegassos o amb els vellers de Sitges, que també tenien molt bona relació amb els Minyons. Sí, sí, i tant. Però tu imagina't, però jo vaig conèixer allà, hi havia un grup, hi havia un grup que eren els organitzadors, que es trobaven i deien, aquest any hem d'anar de tal tema. Llavors feien la teràpia de grup aquesta. M'aixecaven algú, o alguns, de la colla, i llavors allà hi havia una mena de catarsis. Ja, sí. Tots acabaven plorant, anaven borratxos, lògicament. Tots borratxos plorant, abraçant-se, demanant-se perdó. Jo vivia unes escenes, o sigui, jo pensava, hòstia, quin menjar has fet més raro avui. Perquè tothom allà plorant, abraçant-se. Però és que és així, als grups sempre hi ha problemes. Perquè no hi hagi problemes, un dia es podien dir el nom del porc, però en plan de bon rotllo, diguéssim, no? Es deien de tot, tal, que sí, de bon rotllo. Pues, tota aquella història estava primer preparada, jo entrava en aquella comissió. Llavors jo estava sota pressió. La gent em trucaven i em venien a veure perquè els expliqués de què aniria la història. Jo, lògicament, tirava pilotes fora i si, per exemple, anava de russos, deia que anava de suecs. I si anava de suecs, deia que anava d'italians. Vull dir, entens? O sigui, despistava el personal i els enganyava tant com podia. Però allò era secret. Fins al moment que no es feia, que no calia que fos secret, però mira, feia més gràcia. En el moment que la gent arribava a un lloc, que era l'àpat, normalment, que venien de l'actuació a la plaça, allà a la rutlla, doncs, hòstia, llavors es trobaven, a veure, de què anirà. Hi havia vegades que en el moment de l'actuació hi havia ja un petit aperitiu, que de vegades era de bucaneria o no, de vegades era per despistar més. I llavors, a partir d'aquí, tota la representació i tot era la teràpia de grup aquesta, tothom plorant, abraçant-se allà i tot el que sigui, no? Bé. Així és, aquestes colles subsisteixen, perquè si no, les tensions... És que el ser humà
té un caràcter bastant cabron, eh? Sempre estem mirant a veure com podem fotre els altres, tu. Hòstia, en comptes de pensar amb la solidaritat i amb l'estimació dels altres, que tots tenim coses bones i positives, no sé. Això són, sí, és el gènere humà, això. Sí. El gènere humà és bastant difícil, eh? Bé, som parlem de... No t'has enfadat, no? Suposo que t'hi ha d'allò entrar. No, és igual, sí. No cafessis. És que només entrar ja l'hi he fotut fort, pobre. Te l'has carregat. És que t'he vist tantes vegades a la tele, i esclar, t'ho volia dir, però no t'ho podia, perquè estaves a la tele, i a la tele no pots parlar. Amb la tele no pots parlar, perquè si parles amb la tele has d'estar una mica... Bueno, clar, dius, hòstia, què has dit ara? I em sap greu, no per res, eh? Em sap greu per tu, també. O sigui, ho faig perquè m'agradaria que ho fessis més bé encara. M'entens o no? No és de mal rotllo que digui, quina enveja, jo ho faria més bé que ell. No. Tu fas molt bé, però encara podies fer més bé. Passa que no ho fas més bé perquè no, perquè és que som humans i els humans som imperfectes. I el, sí, mitjà, no? El mitjà té unes limitacions. I això has de veure que som imperfectes. I sent imperfectes has de buscar, no la perfecció perquè és impossible, però una mica la millora del... I tu mateix et sentiràs millor amb tu mateix, i més segur, i més tot, i aniràs creixent, no d'alçada, sinó de... De sabidoria. De sabidoria. Que no cal que tinguis gaire pressa, perquè per l'edat que tens ja saps massa, eh? Per l'edat que tens ja saps massa, vull dir que no vulguis saber tant, tampoc. Capità, que s'hi ha d'anar sempre a poc a poc. Sí, si no, després no assimiles. Jo he hagut vegades que hi ha amb persones que m'han explicat tantes coses que al final surts allà no saps ben bé si estàs a terra o al cel. Bermà, parlem de cuina tradicional. Sí. De tot això que has anat... Bueno, la cuina tradicional és un aspecte... Tu, a més a més, has fet molts cursos. Sí, moltíssim, sí, sí. Però a part de vos haver vist... I sí. A mi em va interessar des del moment, bueno, de l'ambient de casa, que es menjava, doncs, el que hi havia de temporada, el que donava els horts de Sant Andreu, el que em feia la meva mare, etc. I també, doncs, si tenia ocasió, amb les feines que he fet, perquè n'he fet... M'he descuidat una de les feines també que vaig fer, va ser treballar amb la construcció de l'autopista, i allà també anàvem a menjar amb fondes. De vegades el menjar el feia per la colla, perquè així també menjàvem més bé, perquè algunes fondes ens donaven el que fos, perquè anàvem uns preus molt tirats. I menjar al camp sempre ha sigut molt bo. I clar, llavors sempre m'ha agradat molt saber cuina, no? Llavors he llegit molt, he anat a parlar amb persones com a Lladonosa, gent que sap, bueno, gent que té coneixement sobre cuina tradicional i cuina històrica, i mica he anat arreplegant tot el que he pogut. I llavors vaig tenir l'oportunitat, a través de la FESCAT de Llívia, de fer uns cursos, que cada any els feia diferents. Un any era la festa de la cuina a través al llarg de l'any per les festes, o sigui, totes les festes que hi ha a l'any tenen la seva cuina. Un altre any va ser, doncs, això, cuina històrica, de l'època dels romans, de l'època medieval, etcètera, etcètera. Un altre any va ser, doncs, la cuina de el que dona tots els productes de temporada. Bueno, cada any hi havia una temàtica, no? I d'aquí a mi em va anar sortint la idea de que les festes populars es podien farcir amb alguna tradició que fos ja estable, que seria, doncs, el poble X, si tenen un fet històric, a veure què es menjava en aquella època, llavors hi ha la recreació històrica i, a més, tota la part de cuina. Això va ser el final, ja. I entremig em va vindre l'oportunitat de poder anar a donar cursos a diferents pobles de Catalunya amb uns programes que hi havien subvencionats. Arrels, la Calaixera... Sí. I llavors vaig anar, doncs, per exemple, a llocs que jo coneixia a nivell turístic, com eren les Terres de l'Ebre, que és on potser hi ha més tendència a mantindre, a guardar totes aquestes tradicions. I allà, amb l'excusa que jo anava a ensenyar, vaig aprendre una animalada. Tant el que és producte, com és tradició, com és cuina, perquè els hi feia fer, perquè normalment eren associacions de dones, allà a les Terres de l'Ebre hi ha moltes, a Lleida i Tarragona hi ha moltes dones que fan, formen associacions, que fan moltes activitats als pobles i són molt dinamitzadores d'aquests pobles, i els deia, bé, l'últim dia us tocarà fer un plat típic d'aquí, i cada poble en feia el plat típic.
I llavors els veia fer, jo portava moltes vegades, pues, com que els ingredients estaven subvencionats, pues, portava els ingredients i allà veia fer tota l'elaboració. I vaig aprendre bueno, molts plats d'un interès, no sé, coses molt senzilles, però que de vegades tenia molta gràcia. Un plat, per exemple, a la Terra Alta, que tenia el giragol o el girabol, doncs patata, ceba i carbassó, que dius, vaja tonteria, doncs, bueno, treballar d'una manera concreta. En el poble d'Alforja em van fer la botifarra aquella feta amb sang, de botifarra de xai, que diuen el mondongo, i doncs amb el mondongo aquest vaig aprendre a fer una botifarra també d'una antiquíssima, se suposa. No ser fardita, perquè les sefardites no tocaven la sang, però d'alguna manera doncs, podria ser que fos d'èpoques doncs, pastorils, de no sé, de qui sap quan, no? Cada poble tenia la seva història. Postres, molts postres, perquè sobretot la Terra Alta, Ribera d'Ebre, totes aquelles zones, jo volia fer una mena de festa que fos Terra Alta, Terra Dolça, perquè realment vas en una casa que ha nascut un xiquet, que diuen, i treuen de seguida galetes de tota mena, bueno, encara fan el que seria les neules, a Horta de Sant Joan i a Bot, i això fan les neules, que tenen els neulers, i agafen les neules, les tiren des del balcó, i allò com que va planejant, doncs, tots els xiquets allà, tots allà, agafant les neules al bol, vull dir, coses... Jo vaig viure coses superextraordinàries, vaig veure una concentració de tots els pobles de la Terra Alta que vaig fer a Bot, justament, i tothom va portar allà una estesa de coques i de tant salat com dolç, era un espectacle, i a més unes olors i un gust. Ja? Una de les poques coses que he trobat de la cuina de la mel, el coc de mel, es cuina molt poc amb mel, normalment la mel és el mató amb mel que està a l'època medieval en el llibre de coc del mestre Robert, des de les últimes receptes, mató amb mel, doncs bueno, molt bé, però, bueno, i bunyols de mel i tot, però que això ho fan al Perelló. Però aquí el coc de mel em va sorprendre, que és una cosa una mica, doncs, diguéssim, contundent, però fet amb un postre fet bàsicament amb mel, que és antic. En el cas del bunyol de mel, que fan a la festa de la mel allà al Perelló, això seria potser una mica més modern, no ho sé. No m'atreviria a dir-ho perquè cadascú té els seus coneixements, però em va semblar que era una cosa més evolutiva. Tot i que tots els estris de netejar la mel ja es feien bunyols antigament, perquè esclar, aquella aigua queda endolcida i també s'aprofitava per fer tipus com una mena de... el que serien els bunyols de vent, no? Vull dir, coses molt curioses, ja et dic, ingredients del més xocant. Hi ha gent que diu, oh, és que això ve dels àrabs. Dic, home, no ho crec massa, perquè hi ha llarg per allà entremig, hi ha els corassons i els mantecados i aquestes coses, hi ha coses que intervé llarg, no? Però bueno, jo diria que és una mica la cuina dels ibers barrejada amb els àrabs. És una cuina que ha passat per moltes mans, però han mantingut, sobretot les terres, el que seria la Catalunya Nova. O sigui, la diferència, jo distingeixo molt entre Catalunya Nova i Catalunya Vella en quant a postres. Catalunya Vella som avorridets, en canvi el Catalunya Nova de postres vessa. I de plats salats el mateix, vull dir, plats que jo vaig menjar, coses, el que són els ganyims, amb espinacs, llavors una cosa que no vaig aprendre en els cursets, però vaig aprendre també anant pel món, que va ser doncs, el bull de tonyina. El bull de tonyina a mi és un plat que m'impressiona. De Vilanova i la Geltrú, amb la família Huguet, em van fer un any, que això ho feien per Nadal. O sigui, el bull de tonyina, que també més avall fan el sangatxo, allà a Torredembarra, és que, esclar, anant pel món aprens de tot. El que és a la Cerdanya, doncs, la Sempruniana, la senyora Calla Aguilar, doncs, que em va ensenyar a fer un plat com una amanida amb peres de Puigcerdà i patates, una cosa aparentment molt senzilla, però bueno, tot arreu he trobat delícies, les ratafies o ratacies que es fa arreu de Catalunya. Hi ha moltíssimes coses que trobes trobant en diferents... Hi ha tantíssimes variables de plats que el fricandó, que és un dels plats que hi ha més a Catalunya, a part dels canelons. Hi ha moltes coses que vas aprenent en pel món que et donen molta vida. I això és el que he intentat jo sempre
transmetre-ho i donar una mica més de vida a la cuina popular. Passa que ara actualment, com que s'ha tirat molt cap a el que jo en dic la cuina dels esquitxos i els montaditos que fan ara, tot és montaditos, clar, jo ja he quedat molt desplaçat. Estic en una associació aquí al Vallès que en diuen Cuina Vallès Oriental, Cuina Bo, i intento explicar-los coses com és la vedella amb peres, però ja queda molt... Parem un moment. Sí, sí. Segueixi. No, només que dèiem que l'última que vaig fer va ser a Valls, que era la batalla aquesta del Pont de Gol o de Goi, no me recordo bé el nom, que va ser els francesos i els de Valls que van tirar allà una batalla i van fer una recreació de la batalla aquesta, i allà em van encarregar que fes un menjar i vaig intentar averiguar més o menys el que es podia haver fet aquella època. Llavors vam fer com una mena de caldera amb uns clamàstecs, amb un trípode, amb un... no sé, coses d'ambientar també que fa molta festa, quan el que deia abans, o sigui, amb una festa popular, si hi ha tots aquests ingredients de la música en viu, l'espectacle, el foc i el menjar, és que ja és la festa completa. Això els comedians ho han entès molt bé, eh? Han sigut els que més potser ho han practicat. I els grup aquest dels artistes de la Garriga també són molt partidaris de lligar-ho tot. Jo sempre que he pogut he col·laborat amb els comedians. Hem fet el congrés de teatre, que es va fer allà a casa seva tota l'àpat, allà a la vinya, i també vam muntar allà un banquet juntament amb la Titina, que era la cuinera, la Clementina. Vam fer unes escudelles i uns porcs rostits, jo què sé, vam fer allà de tot. I amb els de Can Boter també col·laborant, vull dir, va ser tot un xou. I la gent, és clar, llavors, aquests menjars col·lectius li donen molta importància, sempre que siguin bons. Però dic, ara actualment hi ha molta vegada que veus rècord de no sé què, veure la truita, no sé què, la botifarra més llarga, i de vegades, no sé, l'arròs de 60.000 persones menjant arròs, dius, bueno, però quan arròs llançarem aquí, no? Perquè, esclar, fer una paella per 60.000 persones, doncs, bueno, molt bé. Vull dir, moltes vegades es fa el rècord pel rècord. Jo quan he fet alguna cosa he procurat que fos comestible. Jo he cregut molt important que si es feia un rècord, es feia una cosa extraordinària, la gent s'ho pogués menjar i que arribés a menjar tothom, si és possible, no? Hi ha vegades que també et trobes amb festes que la gent no sap quan seran, perquè aquí som un país tan mediterrani que tothom s'apunta d'última hora. I els de l'organització patint fins al final. Llavors, l'última hora se n'apunten 30, 40, 50, que no els esperes, i llavors com t'ho fas? Llavors he tingut a fer la benedicció dels pans i els peixos. Jo recordo aquí a l'Ametlla una vegada que fèiem una calçotada i la salsa anava acabant. I venia més gent i la salsa anava acabant. I jo dic, bueno, s'ha d'improvisar això. No ens podem quedar parats mirant-nos el que s'acaben les galledes de salsa de calçots. I llavors, mira, aprofitant els de Camp Montcauc, el refinador anava passant ametlles i avellanes, ja venia mig picat, i allà sota una taula jo allà amagat i anar amb un batidor, anar lligant el que podia, i bueno, els últims devien menjar una salsa molt estrambòtica, però tothom la va trobar bona. Però esclar, dius, hi ha un moment que no saps què fer ja, o sigui, arriba un punt, jo he fet coses molt miraculoses, a part de quedar-me sense menjar, que això també em va passar moltes vegades. O sigui, fer el menjar, quedar-me sense menjar, això és fort, eh? Això és fort. Però esclar, és que al final tens que anar porcionant perquè la gent no avisa. I la cosa té el seu punt, eh? Recordo una vegada a Banyoles que teníem, també volíem fer un arròs, però no sabíem quan seríem. I va arribar una colla d'aquests de la cresta, en plan d'aquests panquis i tot això, i ens van veure allà tota la carn que havíem cuit, i bueno, ens van posar a menjar perquè tot és de tots, no? Allò que passa, no? I qualsevol els deia que no. Era una festa d'això dels malabaristes. I eren tots així molt musculosos, i van entrar per darrere i van veure allà tot el tall. Hosti, tu, vinga, salsitxes, costella, pollastre... Nosaltres havíem de fer l'arròs, amb allò, tu, que nosaltres hem de fer arròs. Ah, nosaltres ens ho mengem així, no cal que mengem arròs. Dic, home, però us heu apuntat? No, nosaltres no ens apuntem. Aquí tots som germans i tots som solidaris. I clar, al moment de servir l'arròs, doncs van haver-hi 20 i pico que van tirar que tornar-los els tíquets. Que això a mi em va fotre un mal que no vegis. Clar, ens va faltar arròs perquè és que no hi havia gènere. Què volies que us diguéssim? Arròs bullit. Clar.
I amb el tema que abans parlàvem també de les olles, també m'agraden molt totes aquestes festes que es fan ara aviat per Carnaval, que això és una passada. Són 50 pobles, que és poca broma. Jo calculo que es dona menjar a més de 100.000 persones, eh? Que no és una cosa de per... Amb els ranxos de Carnaval. Sí, amb els ranxos de Carnaval, de Nadal. I també de... Bueno, comença, bàsicament, el més primerenc, que és una mica modernet, però també té els seus anys, a la fira de l'intercanvi de Mieres. Després venen els de Santa Llúcia de Gelida, que això és abans de Nadal. Després venen els de Nadal, que són bastant els d'aquí al Vallès, que és una mica els que vaig començar jo, em vaig trobar una mica fent la feina sense saber-ho. Després venen les de Sant Antoni i després ja venen les de Carnaval, que són el gruix. I el de Carnaval són dissabte de Carnaval, diumenge de Carnaval i dimarts de Carnaval. Llavors salten algunes que queden així despenjades, com són una d'Altafulla, que és cap allà a la Festa de l'Arbre, que fan el mes de març, em penso, si no recordo malament, i Sant Gregori, que és la de la Sénia. Que la Sénia m'ha ensenyat, per cert, una pilota de Carnaval, que vaig... Bé, una pilota d'aquestes que dius amb la cansalada fregida, que aquí en diem els rostillons, allà em sembla que diuen xitxorres, i, hòstia, allò, hi ha una mica de pa i unes pilotes boníssimes. I fan aquesta de Sant Gregori, fan una trobada. És que totes aquestes festes, al darrere hi ha una quantitat de gent de voluntariat. És fabulós, vaja. Vull dir que sempre hi ha unes que estan professionalitzades, però la majoria hi ha un fotimer de voluntariat, de gent dels mercats, de gent d'això, de gent d'allò. Vull dir, l'associació de pares, dels ampes, els no sé què... I el que hi donen és de tot arreu igual, o semblant, o són... Bueno, cada una té la seva característica. Si són les de Nadal tenen una característica més de Nadal, i si són les de Carnaval són més grasses. Acostuma a ser bastant la tendència, perquè per això ve la paraula Carnaval, és perquè és una escudella grassa. I llavors és la diferència és aquesta. Però bueno, tot arreu ve a ser el mateix, eh? Molt de porc, vedella, pollastre, vull dir tot... Pilotes, sobretot la gent, les pilotes es tornen bojos. Com no hi hagi pilota amb una escudella, no serveix. I una cosa que també fa molta gràcia és el sagí ranci, que és la cansalada que es forma aquí entremig del que en diem el diafragma, que tots també ho tenim, això. Per cert, que és el que se'ns enganxa quan tenim cinglotes, veu, segons diuen els metges. Doncs el diafragma aquest, un cop salat i passat un temps que es torna ranci, l'unto ranci dels gallegos, això pastat en farina... El moment que ho tires fa un aroma característic, que és un aroma molt potent, que jo sempre dic que inclús es podia fer un postre amb això, allò posats a fer coses aquestes innovadores, aquests que innoven tant. I en el cas d'allà dalt de Catalunya Nord, allà fan una bullinada amb peix, que també hi posen sagí ranci de porc, que també és una cosa bastant estrambòtica. Sí, sí, per la zona de Catalunya Nord tenen també plats molt, molt xocants. Doncs el moment que tires sagí ranci amb una olla d'aquestes, fa un aroma especial, seria el saboritzant del segle XIX, eh? No sé si es poden dir marques, però perquè la gent ho entengui seria com un ave crem, no? Llavors tires aquest saboritzant i veus que hi ha gent gran que se t'acosta i et diu, aquesta escudella serà bona! Però què diu vostè? Serà boníssima aquesta escudella. Bueno, s'agafi així, vermells, es posen vermells i tot, eh? Excitats. Perquè fa aquesta olor de ranci. O sigui, l'olor aquella de ranci, que en el cas de Castella és el pernil ranci el que en diuen la sopa castellana, porta pernil ranci. I aquí posem el sagí. Aquí som més pobres, en aquest cas, no? Perquè el sagí és un greix, i l'altre, en canvi, és el pernil que primer se l'han fotut, i després el tiren a l'olla. Aquí no tenim costum de posar-hi pernil. Encara que avui en dia, amb el mestissatge de cuina, hi ha gent que ja hi posa el pernil, però tradicionalment, jo menys, per el que parlen amb persones d'edat, no s'hi posava pernil. Aquí s'hi posava el sagí ranci. I el luto ranci del caldo gallego. Doncs aquella olor, hi ha gent que ja li desperta un... Vull dir que la cuina també té un aspecte, podríem dir... ancestral, o no sé, una cosa, és com quan plou, la gent es mullen com ànecs per anar a collir cargols. Dius, una cosa bastant insípida, que a més tu pots comprar qualsevol dia, per què te'n vas a collir cargols? Perquè hi ha aquell atavisme
de quan érem prehistòrics que recol·lectàvem. Llavors no podem estar a casa quiets. Si plou hem d'agafar el fanalet, el llum, el que sigui, la típica lletera o un cistell o una galleda i anem a collir cargols i ens mullem com ànecs. Dius, quina cosa. O ara ve l'època dels espàrrecs, que són molt bons, no cal dir-ho, però anar-te a esgarrinxar a collir espàrrecs, dius, quin sentit té? Perquè tenim aquell atavisme. Els bolets és el mateix. Aquesta falera que tenim pels bolets, bueno, ens els podem comprar a qualsevol mercat, però l'atavisme, aquest prehistòric, almenys aquí a Catalunya el tenim molt arrelat, eh? Són molt atàvics, eh? Com és que són tan boletaires, tu? Bueno, els bolets està documentat que ja a l'època prehistòrica es consumien. Quan van trobar l'home de gel, el Lotzi que li diuen, que està allà a Bolzano en un museu, el senyor, el doctor Poder, que el doctor Poder el vaig conèixer a través de la micologia d'Esplugues, el soci, l'Associació Micològica d'Esplugues, ens va fer una conferència i ens va explicar que aquest senyor portava dos bolets penjats, un que és el Polyporus betulinus, el bolet de bedoll, i l'altre que és el Fromes frumentarius, que també és un altre bolet, són bolets de soca. Un serveix per curar ferides perquè té algú de penicilina, i l'altre serveix per fer foc, que és el bolet la llesca en castellà, l'esca en català, no? Allò que fem servir pel padernal per fer foc en les escopetes d'aquelles de van càrrega. I, bueno, doncs, això portava aquest senyor, vol dir que es consumia, a l'època romana es consumien bolets, hi ha receptes de tòfones, d'això, a l'època medieval. Llavors, totes aquestes arrels, pel que sigui, nosaltres hem tingut aquesta tendència. I altres parts del món han sigut més aviat antibolets, i aquí han sigut molt, molt aficionats. Bé, és una cosa que és un punt de recol·lecció, que en el cas concret de quan és les temporades, les cases de pagès, a la grava, la menja aquesta, pràcticament es menjava escudella cada dia, una escudella més o menys senzilla. Doncs, tota aquesta menja repetitiva, doncs un dia doncs, el fet de posar-hi bolets li donava una alegria. A part de que el bolet era un tema de comerç, aquí al Vallès, concretament, a Llinars, el mercat del bolet era molt apreciat i venia molta gent de Barcelona a comprar, el tren que deien dels boletaires, i moltes dones de Llinars doncs, feien l'aixovar, o sigui, els llençols, les tovalloles, tot el que tenien que portar en el cas del casament, doncs tot això ja venia doncs, dels diners que recollien de la venda de rovellons, de pinatells, de fredelucs, de llanegues, de rossinyols. Vull dir que aquí a Catalunya hem tingut una mica de l'aspecte comercial i l'aspecte doncs, també que ens agrada com a part gustativa, no? Hi ha molts plats amb bolets. Tampoc n'hi ha una cuina excessiva, eh? Vull dir, ara hi ha molta més cuina perquè s'anà perfeccionant. I, bueno, i també hi ha un programa de televisió que ha fet bastant de mal, que és aquell, els caçadors d'audiència, que dic jo, els caçadors d'audiència o caçadors de bolets, que bueno, van fer veure que la gent tenia que anar a baladrejar pel bosc, quan el bolet és un tema molt important. Aquí tenim els 100 anys de la primera exposició de bolets, que es va fer a Girona, ara fa poc es va celebrar. El Joaquim Codina Vinyes, un metge de la Cellera, no sé si la Cellera, el Pasteral, ara no recordo exactament, per aquella zona. Doncs el Joaquim Codina Vinyes, aquest senyor, va fer la primera exposició de bolets, de les primeres del món, que també vol dir que portem molts anys. En època de la Generalitat, de l'època republicana, van llogar els millors científics del moment, el Maire, el Singer, el mateix Codina Vinyes, el Foniker, tots aquests van fer unes recerques per catalogar tots els bolets que hi havia a Catalunya. I fa molts anys que ja hi havia en les farmàcies uns cartells dels bolets bons i bolets dolents. Vull dir que hem sigut un país que hem sigut molt micòfags, vull dir, ens agrada molt tot el tema micològic, ens torna bojos. A part de les aplicacions que pugui tindre després a nivell científic, el que és menjança, fer una boletada, bueno, es torna bastant. En general, jo no conec gaire gent que no els agradi els bolets. Inclusive, he conegut persones que s'han menjat bolets tòxics mortals que no s'han mort perquè els han curat a temps i han seguit menjant bolets de darrere. Vull dir que no... Hi ha casos extraordinaris, el Ramon Menal, que em va arribar a menjar 170 varietats per veure quins eren més bons, quins no ho eren. Es va morir, però es va morir d'una altra cosa, eh? No es va morir de bolets, aquest. Vull dir que hi ha hagut casos que el senyor va fer allò que deien el millor...
el millor emparar el mejor, que feia un concurs televisiu de blanc i negre, de l'època del blanc i negre, i aquest va fer, va guanyar un concurs, no recordo si era aquest o un altre concurs, parlant sobre el tema de bolets. Als anys 60 va ser, clar, la península Ibèrica, de qui, quin és este hombre aquí que habla de setes, i esto, què collons és això? Era treballar per la FECSA, però era un gran aficionat i bueno, va arribar a un cert nivell científic. Que vaig conèixer també ja modernament la Cusoca Bruna, que em va ensenyar moltíssimes cones, tant, tant ell com la seva dona, la Remei, una dona també extraordinària, que sabia molt de bolets. Jo he après de molta gent, sobretot les exposicions, que és el que a mi em trobo a faltar amb els caçadors de bolets, és que no van fer cap ressenya de lo que eren tota aquesta sèrie de lo que seria les associacions que hi ha a Catalunya de Fotimer, del tema dels bolets, que això és una qüestió que també s'ho van saltar, no? Que tota aquesta sèrie d'associacions que hi ha al voltant dels bolets han fet molt perquè la gent els aprengués i no tinguessin intoxicacions, a part de que hi ha metges especialitzats en tots els... amb el, bueno, per curar, perquè sempre surt a la televisió i als mitjans s'ha mort no sé qui, però no se sap que hi ha gent que han salvat. Al clínic hi ha una gent especialitzada en salvar persones que han tingut intoxicacions, no? Jo aquesta part és la que vaig trobar a faltar, que és la part, per mi és la part forta, no? Aprendre les exposicions, els amics de la micologia d'Esplugues, els de la Sant Feliu de Llobregat, de l'Hospitalet, la micològica catalana, vull dir, moltes... És un país, bueno, al Berguedà, a Girona, estem farcits d'associacions. I no se'n va parlar ni una. Sí, ja se sap. Sí, recapitulem un pèl i que vols parlar de això del que has fet tu de recerca, de publicació... Sí, però podem parlar, sí. Després, sí. Si vols, i després empalmem amb tot això que fas ara, si vols. Dels llavors. Sí, bueno, exacte. Fescat, sí. La Fescat, vols parlar més o...? Sí. Bueno, podem agafar la idea de la Fescat, sí, sí. És que ha quedat doncs, de passada. Sí, ha quedat de passada, potser una mica. Sí. Bueno, explica'ns una mica més, si vols, sí, sobre el tema aquest de la Fescat. Sí. O de temes de formació que tu hagis fet. Sí. I després això de les publicacions i les recerques que tu sí, passa que tots els temes que he fet de formació són una mica dispersos, no tenen massa relació amb la festa. Així com la Fescat anava molt lligat amb la festa. Cuinava la festa, sí. En canvi, els altres he fet, per exemple, amb els de l'INEM, pues, grups de formació per cooperatives escolars, he anat a fer cursos de cuina a la presó de la Roca, a la presó d'aquí de Quatre Camins, pels presos, he anat a fer coses d'aquestes una mica estrambòtiques i diferents, però són per... concretament pues, perquè aquella gent allà pues, s'ho passen com s'ho passen i si va algú a explicar-los de cuina, encara que siguin homes i siguin navajeros, pues, si els diuen, tu que tens això, talla ceba, va. Allà, clac, clac, clac. Aquests navajeros. Hi havia també cuiners professionals que havien passat pel món de la droga i havien acabat doncs, clavant un ganivet el que passava per allà al carrer. També he trobat cuiners boníssims a dintre de la presó, perquè allà dintre de la presó he tot de tot, jo. La feina era sortir, entrar era fàcil, però sortir em costava de vegades, perquè em miraven la cuina, que no hagués ningú dintre, no sé què, perquè una vegada es va escapar un dintre un bafle, i em miraven aquella la cuina, em miraven que totes les eines, que no faltés res, però esclar, jo entrava ganivets, entrava estris, que podia ser perillós, no? Llavors em feien una revisió de tot el que hi havia allà dintre, a veure si hi havia alguna cosa que no lligava. Això ho feia normalment al voltant de Sant Jordi, uns que deien el DAE, que deien, hi ha els que estaven aquests que estaven a punt de sortir, i els hi donaven aquesta mica més de... Però bueno, n'hi havia un de perillosot, per allà dintre. Bueno, doncs, si vols... Però la Fescat trobo que és molt important, jo, explicar una mica més... És una pena que s'acabés, esclar. Però és que també la gent anava a fer punts, també s'ha de dir. També la història dels que feien punts. Bueno, clar, els mestres, bàsicament. Sí, sí. Anaven a buscar recursos. Va, que aquí no quedes bé, tu. Posa't aquí baix, va. Home, aquí sobre la taula. Aquesta perquè és molt gran i ja li tenim ja una mena de permissivitat, però sobre la taula no pot estar mai un gat. Passa que aquesta gata ens l'apreciem molt perquè és una mica com històrica. Va arribar aquí, abandonada, la vam replegar,
la majoria de cries han sigut d'ella, bueno, té tota una pel·lícula, i aquesta ja li... Aquesta estem tocats pel tendre i la deixem. Té caràcter. I té un caràcter que ella vol que la toquis quan vol i com vol, i no està per... Està mig domesticada, només, eh? Ara és bona ratadora, té el seu... Cuidat que clavarà les ungles, això fa molt, eh? Sí, no, fot-li una hòstia. Si pots fotre una hòstia de part meva, li pots fotre, eh? Els dos. No, de veritat que aquesta gata té mal hòstia, eh? És que no l'hem aconseguit ensinistrar. Ara torna a dalt. No, que pesada que és. No, tu passa d'aquí. Va, passa, home, passa, collons. Passa! Home, ja està bé, va, vés-te'n por ahí. Va, que fa sol i estàs molt bé fora. Doncs quan vulgueu. Això de la Fescat de Llívia, jo penso que va ser un fet molt important, perquè allà hi va haver-hi un professorat d'un nivell molt, molt alt, i es va fer de tot. Vull dir, hi havia des de la dansa, a el que seria l'esgrima teatral, la música, creació espontània de cançons, de romansos, bueno, va ser una cosa que, vaja, això, el que vulgui saber-ne, que segur que això està a internet, i no m'estendré. Jo, per la meva banda, vaig col·laborar amb la part de la cuina i vaig tenir molta sort perquè les persones que em van vindre, que sempre em venien al voltant de 20 o 25, de seguida, clar, quan es cuina, quan fas un curs de cuina, el que és lògic i natural és que després el que s'ha elaborat es mengi, perquè si no, clar, pots parlar el pollastre amb un pollastre fet amb llimona, per dir alguna cosa, no? I dius, bueno, un agre dolç, perquè és molt típic de la Cerdanya, que és d'època medieval, però que encara es fa avui en dia. Clar, quin gust té això? Si no hi ha un tast final... Llavors, el primer dia començava com una mica tímid, i mica en mica es anava enredant la cosa, i al final s'acabava editant. O sigui, en comptes de menjar amb el resta de la colla, potser la part negativa era aquesta, que fèiem com una mena de capelleta, que érem els de la cuina, i els de la cuina es separaven de la resta de la colla, però esclar, jo també ho trobava molt interessant, perquè quan estàs menjant surten moltes més preguntes de quan estàs xerrant. Jo quan he fet unes quantes conferències, xerrades, cursos, i sempre en el moment que estàs parlant, la gent, quan dius digues alguna cosa o fas preguntes, la gent es talla. Parlar en públic costa. Hi ha moltes persones tímides, persones que tenen por, que tothom sap coses i la gent sap moltes més coses del que es pensa. Llavors, dir-les els hi fa com una mica de corte, no? Diu, ai, això... En canvi, si els hi dones un plat a davant i al cap d'una estona ja veus que la gent es va manifestant i vas veient els caràcters, les maneres, i al final, bueno, totes les colles aquestes s'havia arribat a fer, podríem dir, una mena de companyerisme amb un nivell bastant, bastant considerable. Llavors, el darrer dia... Ja acostumàvem també a fer menjar per tots, que era una feinada, perquè, és clar, vol dir que estem parlant de 150-200 persones tranquil·lament. I llavors, aquell dia, nosaltres érem els protagonistes de tota la festa i els 25 o 30 allà... Més gent, eh? Més gent. Sí, sí, no, ja està 300, potser. Sí, 300 i pic. I havíem arribat a fer menjar, i llavors també sabíem el que era fer menjar, perquè, o sigui, era un curs de tipus teòric, pràctic i practiquíssim, perquè això ara ja, o sigui, viure amb unes condicions no gaire mitjans, vull dir, amb quatre paelleros i amb quatre, bueno, amb estris no gaire sofisticats, feien menjar per una bona colla, no? I llavors, clar, tot això, la gent quedaven cansats, perquè realment fer menjar de la colla, si no es té pràctica, acabes cansat, però alhora quedaven la gent, bueno, euforitzats al màxim, perquè esclar, es veien que havien sigut capaços de realitzar una cosa que eren incapaços abans, psicològicament parlant, es pensaven que eren incapaços de fer. I en canvi, en aquell moment deien, va, doncs he aconseguit fer això, no? Arribar a donar menjar a 300 persones, que a més ens hagi quedat bo, que ens hagin felicitat, clar, llavors al final es creava un ambientàs de por. I això va ser durant... Ben bé vaig estar, jo crec, uns 5 anys aproximadament.
I era un curs que funcionava molt bé i la gent sortia molt contents en general. Sempre hi havia alguns que els interessava més la part dietètica o la part més, no sé, potser més vegetariana, per entendre's, però en general els que venien tothom quedava bastant content. Donàvem uns apunts molt complets, això també li carregava la feina a la meva dona, que és la que treballa el tema de la informàtica, jo li tenia allà de dictar una pila de receptes, de vegades també posàvem última hora allà mateix, s'acabava de quadrar perquè sempre sortien preguntes última hora, receptes última hora, home, allò que has dit, no sé què, llavors aquells apunts havien crescut de manera bastant exponencial, vull dir que el que era inicialment eren 7 o 8 fulles, acabaven sent 10 o 12, perquè a més la gent de vegades alguna vegada havia portat receptes, les havíem inclòs en aquests receptaris, i jo sé que hi ha gent que a vegades me'ls he trobat i diu, cara, guardo allò, aquelles receptes. Dic, bueno, doncs el dia que vulguis ja pots cremar perquè ara ja no valen. Jo faig la broma aquesta, perquè avui en dia ja la cuina va per altres camins. I a mi em sap greu perquè penso que la cuina tradicional dona molt de si, eh? És una cuina que es pot actualitzar contínuament i moltes coses que sembla que siguin antigues, per exemple, jo què sé, a l'època medieval, ara que ve l'època de les faves, com aparellar faves? Doncs, bueno, cous faves amb ceba tendra, amb all, amb la manera que a tu et sembli, ofegades, lògicament, amb una tapadora i de més, i llavors doncs, la seva cansalada, la seva botifarra negra, això a l'època de mal es feia tot igual, tot exactament com ara. La menta igual, l'únic que et posaven també marduix i farigola, el timó que diuen algunes comarques, i l'acabament era gloriós. Li posaven llet d'ametlles, clar, imagina't les faves que tenen un puntet de margantet contrastat amb la dolçó de la llet d'ametlles, és un final, aquells que dius, de traca, no?, i mocador, que es diu ara. Doncs això és un plat que té 500 anys, i dius, com aparellar faves? Jo a vegades ho faig i poso aquella llet d'ametlles, que és agafar ametlles crues, escaldades, pelades i triturades amb el túrmix, llavors ho feien amb un morter. Nosaltres avui dia tenim mitjans mecànics més fàcils. Poses aquella llet d'ametlles amb aquelles faves i dius, carai, el flaó dels ibicencs, que és aquell postre de menta, formatge fresc, ous i sucre, doncs es feia en aquella època. Vull dir que moltes vegades les nostres arrels, que són les arrels medievals, bàsicament, encara que també tenim arrels ibèriques, romanes, cartagineses, les que vulgueu, però aquestes arrels nostres de cuina medieval jo les respecto moltíssim i hi ha molts plats que es podrien. La salsa al madrot, que és el madrote gomero canario, que diuen que és una recepta que va passar cap al llibre del llibre de coc del mestre Robert, que va 5 edicions, i d'aquestes 5 edicions em sembla que són 3 o 4 en castellà, va passar doncs, cap a les Canàries, i allà ells es pensa que és un plat seu i és una cosa que va vindre d'aquí, una cosa d'aquelles. I és un allioli fet amb formatge, el que seria un estil, entre cometes, d'un pesto, sense l'alfàbrega, o sigui, amb alls, que poden ser crusos escalivats, després oli, emulsionat amb el formatge i rovell d'ou dur, que també, amb la qüestió aquesta que es parla tant avui en dia de les salmoneles, doncs, mira, doncs el rovell d'ou dur ja no hi ha perill. I ho lligues amb el rovell d'ou i és una salsa que queda emulsionada amb l'all, amb l'oli, amb el formatge i l'ou dur, que a més queda un color més grogós. I és una salsa madrot, que és una salsa, jo la reivindico, i és moderníssima, unes torradetes amb una verdura, amb allà on te vulguis, vull dir que cadascú amb un peix al forn, no sé. Vull dir que hi ha moltes històries que de vegades, si se sap una mica els orígens, i reivindicant aquests orígens i actualitzant-ho, perquè avui en dia es menja diferent, perquè no cal menjar tan gras, potser, però bueno, la presència del fruit sec està molt apreciada, amb la dieta mediterrània famosa, que és una dieta una mica falsejada, perquè, per exemple, aquí tenim molta tradició de porc, i la dieta mediterrània el porc no surt, i de porcs al Mediterrani, a la part nord, se n'ha menjat menys a Grècia, jo diria que França, el tros de Mediterrània francesa i Catalunya, bueno, tot el que és la costa, i Itàlia s'ha menjat molt porc, eh? Vull dir que llavors la dieta mediterrània aquí es deixa el porc, que dius, on està el porc? El porc està molt mal vist perquè si el porc és brut, no sé què, això és mentida.
Nosaltres hem criat porcs amb semi-llibertat, amb un tros de bosc amb filat elèctric, i el porc és un animal que no, no fa res més que fer les seves necessitats en un lloc i dormir en un altre. Es neteja amb fang, és un paquiderm, o família llunyana del paquiderm. Ningú diu que l'elefant i l'hipopòtam i el rinoceront és brut perquè s'enfanga, que és la seva manera de refrigerar-se i netejar-se dels paràsits. I en canvi el porc, doncs, si un porc està en semi-llibertat, som els homes que els hem fet apilotats. Hi ha un senyor que es deia Trias Salavera, que va fer un llibre ja al segle XIX, ja ho diu, que el porc és natíssim, és un animal natíssim. I per què se l'ha convertit en un animal brut? Perquè els hem apilotat amb granges, que és que hem trencat un pacte de la que es va fer a l'època prehistòrica, un pacte no escrit, que vam dir, a canvi de llet et donaré farratge, després els donem carn i els transformem en vaques boges, no? I no sé què, vull dir que cada animal els hi hem dit que els hi donaríem una cosa a canvi d'una altra i després els hi hem donat el que ens ha semblat a nosaltres. I hem maltractat els animals i després ens queixem de que la naturalesa estigui com està. Si trenquem un pacte que es va fer a l'època prehistòrica, que a canvi d'una cosa et donaríem una altra i després ja no, i després no l'hem complert, clar, si els hi donem pinso i els hi donem de tot, que allà dintre no sabem ni el que hi ha i aquell animal s'ho menja dòcilment, vull dir que aquí estem amb una història que dius, bueno, pues, després no ens queixem, no? Si després tenim problemes de salut i del paladar, que dius, això no té gust de res, clar. Si li han donat el que li han donat, trossos de diari per menjar, uns quants fulls de diari, au. Se'ls ha de donar coses que siguin d'aliment i que tinguin un sentit, no? I no menjar tanta carn, que també estem aquesta fase que potser per fer un quilo de carn són 18 quilos de gra. És molt, 18 quilos de gra. En països que mengen més gra, doncs és el que els... Bueno, doncs amb 18 quilos de gra poden fer una bestiesa de dies menjant. I a nosaltres un quilo de carn amb una calçotada... Sí. P.A.C. Depèn on t'explicaràs allò, tot això de les tomaques, que tenen gust de tomaca. Sí. Que és molt important. Sí, sí. I ara entrem al lavabo. Després podem seguir. Publicacions... Sí, vols parlar una mica d'això? Dels llibres, de les coses que ha fet... Sí, bueno, esclar, el que tothom em deia quan resulta que la gent em coneix i això, diu, home, és que tu saps moltes coses. Diu, home, sé moltes coses perquè sóc gran. No té gaire mèrit, això. I tot això ja t'ho apuntes. Dic, home, coses que sí, hi ha coses que ho tinc al cap. Per exemple, l'altre dia una persona que conec em va dir, diu, per la inauguració d'un mercat de proximitat aquí a les Franqueses, vas fer uns calçots rebossats, que el calçot ja estava rebossat amb el que són els ingredients de la salsa de calçots, o sigui, ametlles, avellanes, tomàquet sec, pebrot, el que sigui. Però jo no me'n puc recordar què vaig fer. I llavors no vaig apuntar i jo que era boníssim. Vaig fer un rebossat que menjaves el calçot rebossat amb gust de salsa ja, tot incorporat. Ara jo què collons vaig fer aquell dia, ja no me'n recordo, perquè vaig fer... Almenys vam fregir 400 o 500 calçots, eh? I després les cues, perquè la gent, com que tenia una gana de por i t'havia rebossat, vam fotre els 400 calçots i després les cues a darrere. Ja no sabíem, les cues les teníem netes per allà, tallades, que la cua és boníssima, sempre que feu una ceba tendra, la cua per fer truita, per això és boníssima. Pues, també vam rebossar les cues i no sé, un altre dia deia avui, llavors el que he fet amb els anys pues, és intentar ser una mica més metòdic, que em costa molt, i anar apuntant receptes, i d'aquí va sortir el de les quatre estacions, que és aquest que està ja molt, molt, molt abandonat, perquè és un llibre ja de fet és superat per molts cantons, i d'aquest, després més endavant, em van encarregar el fer de la cuina dels Vallesans. Aquest de la cuina dels Vallesans, aquest és un llibre que recull uns 30 i pico de pobles d'aquí de... En aquella època hi havia 43 municipis, ara n'hi ha menys perquè van fer-se uns quants del Moianès, Castellterçol, Castellcir, cap allà. I, bueno, doncs el cas és que vaig recollir la saviesa una mica de la gent d'aquí de la comarca, i el llibre està fet per uns capítols que són temes, no? Per exemple, bacallà, o porc,
o sigui, els embotits, l'arròs, i bueno, és una mica doncs, anar seguint tota aquesta sèrie de temes, i llavors ja les recetes estan incorporades. També s'ha de dir que el llibre hi va col·laborar la Marina Dunyach de Mollet, que havia fet el tast d'Ulletes, i d'alguna de les receptes d'allà van anar per aquí. També darrere hi ha un índex toponímic, que hi ha els 30 i pico de municipis que es van explorar, i per exemple, si tu dius, va, anem a buscar l'Ametlla, doncs busques aquí l'Ametlla i saps totes les pàgines que surt l'Ametlla o Sant Feliu de Codines o el que sigui. També hi ha una part de fondes antigues de més de 50 anys, o sigui, anterior a abans del 1950, no totes, però unes quantes, les més conegudes, l'Europa, el Lyon, el Jardí de Parets, la Marineta de Mollet, totes les fondes clàssiques, i una de Vallorrira també, Cala Llúcia, i tota aquesta sèrie de llocs on surten historiats amb algunes de les seves receptes emblemàtiques. Bueno, és un llibre que estic bastant content, el que passa que, com sempre, mira, vaig entrevistar una senyora que havia fet els 100 anys i me la vaig descuidar. I va ser una de les primeres tofonaires d'aquí de la comarca. Als anys 60 i dones tofonaires no n'hi ha gaires, perquè homes tofonaires n'hi ha bastants, però dones que es dediquen a recercar tòfones no n'hi ha gaires. I aquí en cito alguna i em descuido aquesta dona de 100 anys. Llavors, en l'entrevista em va explicar com escapaven els conills, una persona que té coneixements de punta pala. Aquí a la foto surt les peres campanyes, que és la varietat que es fem aquí al Vallès, es feia la vedella amb peres, que és una vedella guisada amb peres que es fa en altres comarques, però aquí també ho estem mirant de promocionar. El bacallà de Divendres Sant, aquell que bacallà a panses i a odú. Les oliveres de la varietat Vera, la Vera Fina, que és una varietat també que estem promocionant. Ara vam fer la cinquena fira de l'oli de la varietat de la Vera, que és una varietat d'olivera típica de per aquí. L'altre Vallès, Maresme, Anoia, Bages, i no sé si en deixo algun lloc més. Bueno, és aquella zona que, diguéssim, és una varietat que es va conservar, a part de que també hi ha moltes arbequines. Que hi ha unes faves que no tenen tanta importància, però bueno, només que seria això. I això és el que jo he anat fent. Ja estic treballant també estones, amb un que tenia abandonat del Pla de Barcelona, sóc de Sant Andreu, com he dit abans, i penso que haig de fer també un treball de lo que era Barcelona a principis del segle XX, fins a mitjans, fins allà als anys 50, 60. Llavors, entre records, familiars, amics i coneguts, he recollit també molta documentació, i ara l'estic mirant a veure si el puc ja al final agrupar tot i a veure què en farem. I actualment estic en el Camp Pedrals, a la Biblioteca de Granollers, que fem això aquest programa, que hem fet aquí un folleto esplèndid. Aquest va del tema de la prehistòria, de la cuina de la que devia fer l'alimentació i cuina de la prehistòria. És una cosa super documentada. Això ho han fet ells, eh? Jo he col·laborat només aquesta part que es veu en blanc, imagineu-vos si treballar poc aquí, eh? S'ha fet molta feina aquí. A la biblioteca aquesta volen especialitzar-se en cuina i també estic organitzant lo de la trobada de penyes culinàries gastronòmiques d'aquí de la comarca a l'11 de juny a Sant Feliu de Codines, que esteu convidats. Hi haurà una trobada a 7 colles que tenim reconegudes, doncs. I l'altre àmbit on treballo molt és amb la qüestió de les llavors, que, és clar, com a conseqüència de la cuina, clar, dius, home, estem parlant molt de que la cuina és producte, doncs és qüestió de recuperar varietats antigues. Això va ser a partir de la Ter Verdaguer, que era un home gran, que el vaig conèixer encara en perfecte estat i dinàmica, va ser una persona molt creativa i molt, molt experimentadora. El vaig conèixer, doncs, als anys 70, i estava amb activitat, i em va començar a influenciar això de les varietats antigues, jo, o locals, també se'n poden dir. Autòctones, home, que l'autòctona seria únicament d'un lloc. Ja sabeu que les llavors s'han bellugat arreu del món. I aquest em va influenciar i, bueno, mica en mica, doncs, em vaig anar interessant, i més endavant em va aparèixer per aquí a casa l'Esther Casas, que actualment està a les Rafardes, que són molt reconeguts a nivell internacional, inclús,
I em va vindre aquí i diu, sí, tens llavors antigues. Dic, home, jo no, d'antigues no, tinc poca cosa. Dic, això el que et sap molt és aquella terra Verdaguer. Bueno, vam anar cap allà, entre Cardedeu i Llinars, una finca que es diu Casavella de Lluartet, i li vaig presentar, i bueno, vaig veure que hi havia gent jove al darrere, i dic, hòstia, fantàstic, em pensava que era una cosa que només era de gent gran. I aquí em va vindre ja la falera. I llavors, com una col·lecció de cromos, he anat acumulant moltíssimes llavors. Després, si un cas sortim a fora, i podeu veure els planters que tinc d'enciams de primavera i podem explicar-los. Ara que hi ha sol, podem aprofitar d'aquí una mica. Sí, ara fa bo. Sí. I llavors, doncs, el fet també de fer aquests cursos i menjars a uns 200 pobles de Catalunya, clar, això m'ha donat el temps, perquè he anat als llocs, amb el viatge pagat, per dir-ho així, i anava allà, escolta'm, hi ha algun padrí, algun avi, perquè hi ha llocs que diuen padrí, avi, aio, depèn, cada comarca té els seus noms, no? Sí, o una padrina, tal, sí, que té un hort, que tal, que qual, llavors allà, escolti, que té per aquí? Doncs mira, faig aquesta escarola que t'expliquen coses, i llavors surt el que diu l'endobotànica, que és el saber per què es fa, quan es menja, si hi ha una diada concreta, si aquella planta té tendència a espigar-se, si no, si és fàcil fer llavor o no. Cada documentació sobre aquella planta, ara, per exemple, en tinc una del Delta de l'Ebre, que és una mena de xicòria, una planta curiosíssima, que també la podem gravar, si voleu, després. I tot això, doncs, m'ha donat peu a que m'he anat fent una mica conegut amb una cosa que no era el meu, perquè, esclar, jo estava al món de la cuina, i de cop i volta la gent em consulta coses i em truquen i em venen gent de no sé on collons, dels països més estranys, i gent, no saps ben bé de com, per internet corren les coses i em demanen, bueno, coses que ja no sé ni què dir. I sí, sí, ara estem en un grup que es diem Llavors Orientals, que és un nom que em vaig inventar perquè vaig pensar que posats a fer una cosa simpàtica, no? I com que estem al Vallès Oriental, doncs Llavors Orientals. I diuen, home, què vols dir de Llavors Orientals dels xinos? No, no, del Vallès Oriental. I on està això? Doncs mira, està aquí, està allà, no sé què. I aquest grup de Llavors Orientals, que hi ha molta gent jove implicada, que saben moltíssim, perquè aquí també ha entrat gent amb carreres, estudis i coneixements molt més que jo, perquè jo sóc totalment amateur i autodidacte. I aquest grup ha anat agafant cos, i som bastanta colleta, i mira, estem tirant endavant un banc de llavors que dèiem abans al Museu de la Tela de Granollers, Museu de Ciències Naturals, allà estem recollint unes 110-120 varietats catalogades d'aquí del Vallès Oriental, que no són únicament d'aquí del Vallès, al tanto. Són varietats que són d'aquí, però també són d'altres comarques, per exemple, la col de Pella Galapa és la col que va vindre segurament de la baixada d'Osona, no? I el bufet, doncs, va vindre de França, però es va integrar a la Cerdanya i després va arribar al Vallès. Hi ha moltes... La ceba de Campeny és una ceba que es feia també al Pla de Barcelona i potser va pujar. El Carai, el mitjà del Carai, també potser va vindre de Tarragona. Hi ha moltes coses que s'han bellugat. Hi ha productes que venen d'Amèrica, no cal dir-ho, com és el tomàquet, el pebrot, la virgínia, la mongeta, en general, excepte les que són la varietat vigna, que són d'origen antic o altres varietats que n'hi ha, però la majoria són totes originàries d'Amèrica. I llavors amb això, doncs mira, anem vivint. És una cosa molt, molt interessant, perquè a part de la falera de collir, recollir, tindre aquests moments d'emoció, perquè de vegades et donen unes llavors que, o una caixa de sabates, no? El meu avi va morir i va deixar aquesta caixa de sabates. I allà comença a trobar allà unes llavors i allà ve com una mena de tremolor buscant a veure què seran, ho sembres, a millor no neixen, a millor neixen. Em va passar un cas molt curiós de la Tarroja de Segarra, el Jordi Huguet. Em dona mira, una casa que estava en ruïnes, que l'Ajuntament ha fet neteja perquè hi havia rates, i hi havia un pot de vidre amb unes faves. Dic, bueno, però quants anys té això? Oh, uns 30 anys. Dic, home, doncs això no naixerà. Com vols dir que no naixerà? Provo. Bueno, provarem. I van néixer les faves de Tarroja. No sabem ni ben bé, són tipus com una fava que et deien maó, antiga. I bueno, això tothom ha dit, que m'ha dit gent del món científic, és impossible. Doncs bueno, aquestes faves de Tarroja les fem cada any, que són bones, que tenen... A mi quasi bé em fa més gràcia per la cosa mig esotèrica,
el fet que n'exigessin una fava que tenia 20 o 30 anys, jo que sé, els anys que estava abandonat allà a la comarca de la Segarra, ja sabeu que és clima extrem, calor, fred, i potser això, amb aquell pot de vidre, el devia de fer el buit o mil coses, no se sap. Total, que tenim llavors que tenen darrere com la xicòria de la iaia Virgínia, és un tipus d'amanida que va portar una senyora a principi de segle XX, venint de Sant Jaume de Llierca, la Virgínia Roca Puig, es va casar amb uns Vilageliu d'aquí de la comarca i va dir, un caso amb uns d'aquí, però m'emporto les llavors d'allà. I efectivament se'm van dur les llavors de... I entre elles aquesta xicòria que fa, que dic, que pràcticament 100 anys, i és una xicòria boníssima, no és d'aquí, però ja amb 100 anys ja quasi bé li podem donar el títol del carnet de Vallesar, no? I ens trobem amb moltes coses d'aquestes que, mira, fan anar vivint i fa molta gràcia. També de tren vam baixar un ancià vermell, que tampoc no hem sabut ben bé l'origen, perquè un senyor que es diu Josep Pons, que havia sigut sabater, ens el va donar, oh, passava per aquí una gent, un lloc que fan, allò que diu la ruta del colesterol, la gent va passejar, diu, em van donar aquesta llavor, diu, no sé ben bé qui era, i bueno, de moment vam saber que era un ancià, que era tipus ancià llarg, de punta vermella, després ja el veurem, exquisit, bueno, vam d'on ha sortit l'origen, vam començar a mirar catàlegs, folletos, internet, les rafardes, tothom va llogant-se, ningú sap que si és un radique o no és un radique, o què és això, no és això. Amb uns amics del Forge, amb una calçotada, oh, sí, que aquí hi havia un enciam, que li dèiem enciam negre, que podria ser que fos aquest. Bueno, anem a Riudoms, anem a Reus, anem a agafar un planter, no ho és tampoc, però s'assembla, a veure si serà origen, que ha fet una evolució. Ara estem també amb uns de Campó, de Palau Solità i Plegamans, que també, a veure si és el mateix. I bueno, vas estudiant una cosa que, esclar, si tinguéssim calés, pagant un genetista, doncs sabríem l'origen d'aquest enciam, però esclar, com que estem parlant de 5.000 euros, no els teniu pas vosaltres, 5.000 euros? Vale, doncs així ho deixem. Doncs amb aquests 5.000 euros sabríem aquest enciam d'on collons va sortir, però de moment... L'objectiu de tot plegat seria retrobar el gust. Els sabors originals. Jo crec que el més important per mi és retrobar... El gust té una cosa molt bonica, que és els noms. Perquè ara, per exemple, tenim un tomàquet que és molt famós, que és el tomàquet Raf. Però Raf vol dir resistent a la fusària. Quan els demés es diuen, no sé, cor de bou, Montserrat, hi ha uns que són per forma i altres són per localització geogràfica, o de persones. Per exemple, aquí a l'Ametlla tenim el tomàquet Pometa de Lluís Vila. Bueno, perquè un senyor que va conservar aquesta varietat, que sortia de Campona, de la Garriga, un plantaraire, que no hi ha ni els fonaments, en penso, però bueno, aquell senyor va fer aquella selecció d'aquell tomàquet, perquè esclar, els pagesos també van fer de genetistes sense saber-ho. Van anar triant, i és un tomàquet, Pometa, que és molt típic de la comarca nostra i de treu de Catalunya, és el tomàquet Pometa, és els que n'hi ha més, en un lloc li diran Benac, l'altre lloc li diran esquena verd, però tots són estil Pometa, i el Pometa és el tomàquet català, diguéssim, el tomàquet més català és el Pometa. Doncs aquest senyor va fer una selecció que vol dir que una planta treu 25 tomàquets bastant grossos, bastant macos, molt bons de gust, i dius, carai, aquest senyor Lluís, doncs no l'hem ni vat ni conèixer, perquè ens el va donar un net seu, la llavor, llavors de base és el nom de la persona, de base, però esclar, un tomàquet que es digui Raf o 125, o no sé què, doncs a tots ens interessa més aquest treball. Llavors el que dèiem abans de les llavors autòctones és que això va fer uns treballs del segle XIX, tota una colla de científics que van situar l'origen de totes les plantes, entre ells el Nikolai Vavilov, que aquest ja va ser a principis del segle XX, i amb un equip fantàstic van fer un treball a nivell global, o sigui, planetari, per dir-ho així ja, no? I van anar a estudiar l'origen de totes les plantes, i aquest Nikolai Vavilov va fer un banc de llavors allà a Sant Petersburg, que després es va dir Leningrado i tots els noms que vulguis, i aquest personatge va ser represaliat en temps de l'Stalin, va morir a Sibèria amb tuberculosi, no sé quina malaltia va agafar, no recordo exactament, però aquest, jo crec que el reivindicaria molt, perquè és una persona que va fer això, va situar
l'origen de totes les plantes hortícoles, de tot el que seria les que en diuen les, aquestes plantes de... els que normalment ens serveixen per menjar, vaja, les que tenim els horts de la majoria de llocs de Catalunya i d'arreu del món, no? I tot això, per mi, té un valor. El fet d'identificar aquestes plantes amb els seus noms i llavors saber quan es mengen i després que tinguin gust. Llavors, la gran gràcia d'això, que en el cas dels arqueòlegs i dels geòlegs, poden fer tot el que vulguis, però no es poden menjar els seus descobriments. Nosaltres, quan descobrim una ceba, un tomàquet, un enciam, una col, un bròquil, el que sigui, una de les coses que fem és menjar-nos-la, per veure si realment té interès, si no té interès. Després també una altra cosa que fem és durant 3 anys sembrar-ho com a mínim per veure si allò que ens han donat és allò i no és una altra cosa, perquè s'han produït hibridacions i el primer any surt una cosa, el segon ja surt una altra i el tercer una altra, no? Les llavors híbrides o millorades normalment no mantenen el seu estat igual. En canvi, les que són antigues o locals, ara i d'aquí 100 anys seran iguals sempre que algú les procuri sembrar i fer llavor en unes distàncies que no puguin hibridar-se. O sigui, en cada planta, això hi ha un personatge que es diu Josep Rosselló Oltra, que és del País Valencià, i va fer un llibre sobre aquesta qüestió, o sigui, saber les distàncies. Les cols s'han de fer doncs, a 500 metres, hi ha plantes doncs, a 25 metres, o sigui, saps? Vigilar unes distàncies. També hi ha algunes d'elles que s'han de posar sacs de paper perquè no hi entri el borinot amb tanta facilitat i pugui passar d'altres llocs. També hi ha gent que els agrada. Vaig anar a Itàlia amb el Slow Food, vam anar allà a Torino, amb la Tierra Madre, i ja vam parlar dels llegums, una taula rodona, vam venir gent de Japó, de Sud-amèrica, de diferents llocs, i va vindre una senyora de Letònia, i a Letònia fan... Bueno, els és igual que se'ls hi barregin. I tenen un fotimer de mongetes de colorins, però aquí també ens en surten. De vegades ens surten que el borinot pica una mongeta i aquella mongeta surt una cosa grisa, una cosa que en diem, doncs, no sé, doncs, com una mena de... no sé, una cosa barrejada de colors, una barreja que dius, això no és aquella mongeta. Pues a ells els agrada que tinguin molts colors, i es veu que llavors els nens els hi fan triar per colors, a l'hivern, com que ja el tema de la llum és bastant escassa, doncs mira, un entreteniment és triar mongetes, aquestes que diem, són com abigarrades, no? Aquell color abigarrat. Doncs aquelles abigarrades, ells els donen molt de valor, i van, aquestes totes són així, llavors els van... I jo els vaig dir, home, perquè tens com 80 varietats, però que totes deuen ser la mateixa, pràcticament, no? I algú es què? Diu, ah, no, diu, això diu més que ens agrada, fotem a la sopa i tal. Llavors aquestes abigarrades les hem provat i no són tan bones com les que són pures. Aquí som potser una mica, entre cometes, racistes, no? Perquè, o sigui, busquem que no se'ns hibridin les coses. Per exemple, la mongeta del carai sembla que té tendència a ganxetar-se, o sigui que fa tendència del ganxet. Llavors s'ha d'anar triant les llavors. Bueno, és una cosa que qui no ho entén, doncs no hi troba el què, però a nosaltres que ens agrada, ens ho passem pipa i fem reunions i sembla que hem fet algun tiberi. Perquè, esclar, sempre... A veure, va, tastarem avui el bròquil, no sé què, o la mongeta, no sé quantos, no? I fem tots uns tastos i fem... Bueno, sempre està al voltant, estem al voltant de recuperació de llavors i recuperació de gust. I tradicions i de noms tradicionals amb arrels. Hi ha un llibre que també és molt, molt comentat i molt consultat, que és el del Miquel Agustí, i aquest llibre és del 1600, un frare que es deia Miquel Agustí. Doncs aquest personatge va catalogar també i va fer tot un treball està fet amb diferents edicions, ja en català i en castellà, i va ser un èxit editorial. Doncs el llibre aquest de l'horta i del pastoril, i tot explica allà tot dels pastors i de tot, i allà surten ja noms. Per exemple, recordo un dels enciams, que avui en dia també se'n parla, doncs, hi ha enciams que dius, mira, aquest enciam ja
el carxofet, per exemple, doncs l'enxam carxofet ja, ja en el 1600, al segle XVII, ja, ja es parlava de l'enxam carxofet. Era el mateix que el d'ara, no ho sabem, però de moment ja hi era aquest nom. Vull dir que no ens hem apartat potser tant de les tradicions. Aquest personatge el que té també moltes coses curioses d'en pèls, que també fa molta gràcia, en pèls d'arbres fruiters que es feien a partir de pollancres, que avui en dia també es fa en base d'om, vull dir, tampoc no ens hem apartat tant. Sembla que fem coses molt modernes, però ja el 1600, o sigui, el segle XVII, ja es feien alguns invents d'aquests estrambòtics, que tenien el seu èxit, no sabem fins a quin punt. Aquest és el del calendari també, que surt en aquella cosa del calendari del pagès, i bueno, és un personatge d'aquests que té un, és un llibre que està a les biblioteques, i el podeu consultar, el Fray Miquel Agustí aquest, del Rosselló. Bé, bé, bé. Voleu que fem això dels enciams que estan aquí fora? Sí, bueno, no sé si... Està molt a mà, no, eh? No vols explicar res més? Una reflexió final de com està sí, la situació. Ah, vale. Una cosa que sempre m'oblido, de preguntar, no, sempre surt, però sí. Surt fora de cronologia, diguéssim. D'explicar una mica, quan tu eres jove, diguéssim, el món de la cultura popular, independentment del que tu feies, què és el que tu recordes, què és el que tu... Vale, sí, home, sí. Bueno, més o menys, si és que recordes alguna cosa. Sí, que és, sí, que és sí, sí, sí. Tornem enrere, allò, fem un sí, salt. Sí. I després sí. Fas les reflexions. Doncs, de l'època de jove, que recordo, esclar, estàvem dintre de lo que és l'ambient del franquisme, que es tractava d'avorrir el personal a base de misses i professons. Clar, el que era molt típic era per Corpus, doncs tots amb les espalmetes, a mirar d'atacar, si podíem, el del davant. Era molt corrent anar amb l'espelma mirant d'atacar. Hi havia alguns que eren una mica més sàdics, inclús havien calat foc en alguna mantellina d'una de les noies, bestieses, no? I llavors tiraven confeti... Això a la processó de Corpus. Ah, sí, sí, a les processó de Corpus era el més antimissa que puguis. Allà es tiraven confetis, alguns inclús tiraven carmelos, bueno, no sé. Una mica... Tot era una mica... Sant Andreu o Barcelona? Sí, sí, Sant Andreu, Sant Andreu. Tot una mica confús, perquè els carmelos eren per Sant Antoni, pels Tres Tombs, que també, com que hi havia molta pagesia, hi havia uns carros fantàstics, el paret gitano... que li deien que aquest tenia uns carros fora sèrie, després va dedicar-se als camions, al fontanet, hi havia tota una sèrie de... Bueno, doncs tot això, a mi del Corpus, ja dic, hi havia una mica de barreja, i hi havia gent que no sabia ben bé què estava passant allà. Tothom lluïa els vestits, i bueno, una cosa molt... Aquesta era una de les diades festives, que per nosaltres és una mica avorrit, perquè es passava moltes hores caminant, perquè, esclar... La barriada de Sant Andreu, de punta a punta, té el seu quilòmetre, era bastant quilomètrica, eh? A Sant Andreu també tenia barris, eh? Hi havia des de les cases noves, que es deia, fins a Tramuntana, hi havia un, no sé, igual havien 3 o 4 quilòmetres, i ens trobàvem tots allà a caminar, que al final, mig desmaiats, no? Llavors, les festes familiars, és el que jo recordo més, a Barcelona, el que és la Mercè, hi havia allò de les festes aquella que es feia alguna cosa al voltant de gegants, i les trampes, que era aquell dels timbals. Amb el meu avi, com que era de família, que vivien per allà al voltant de la catedral, tenien família, anàvem a veure la família. Lo de la Verge del Carme, també recordo que això és una cosa que he sentit a dir que és bastant modern, la festa del Carme dels pescadors. Abans es veu que era Sant Pere Pescador, i després va sortir la Verge del Carme, no sé per quins 16 ous, i com que hi havia una tia que es deia Carme, anàvem a casa seva a fer el berenar, i sentíem les sirenes dels vaixells, baixàvem al port de veure-ho. I a les festes populars, ja dic, la Mercè la trobo era bastant aigualida, no tenia gaire... La festa de la Mercè, no sé si he tingut mai massa empenta, en història, vull dir, però a les festes de barri, nosaltres a Sant Andreu hi havia la festa major, que es feia un embalat a la plaça Nadal, i poca cosa més, vull dir, després per Sant Jordi es va començar a posar parades, també a la Rambla, el Rambla de Sant Andreu, també es fotien, posàvem allà les nostres parades, els castellans van ser una mica els germans Rafael i Carles Castellans, van ser els que van ser els instigadors de posar aquestes parades de llibres, llibres en català, lògicament, i bueno, tota aquesta sèrie d'aspectes. I l'altra cosa, doncs, les manifestacions escadusseres que es feien,
que normalment el de maig acabaven tots bastant amunyegats, a l'11 de setembre, i ja dic, això, les activitats així públiques... Ja sortia l'11 de setembre. Era, això era com, sí, l'11 de setembre, allà a la bústia de correus d'allà al carrer, o sigui, es marc. Allà al monument hi havia una bústia de correus, allà hi deixaven corones i flors, vull dir, eren festes populars una mica surrealistes, però és el que teníem en aquell moment. Que, per cert, en aquella es va fer un llibre bastant ben fet sobre tota la història de l'11 de setembre, i la persona que ha fet el llibre l'haig de connectar perquè sé una cosa que ella no posa, que sap alguna però no acaba de saber, i sé qui va posar la figura del Rafael de Casanovas, un terrissaire, que ja és mort i enterrat fa molts anys i es pot explicar, que era de Mataró, bueno, de la banda de Mataró tocant cap a Argentona, aquella barriada que li diuen Cerdanyola. Doncs allà hi havia un senyor que es deia Florentí Serra, i aquest senyor va fer una escultura petita que va posar, ets petit però ja seràs gran. I era un Rafael de Casanova. Va embolicar en un diari i va posar allà. Va pensar que era una bomba. Va posar a la bústia. Sí, sí, al peu de la bústia hi havia un paquet embolicat en diaris amb uns cordills. I bueno, un amic del meu avi que era un catxondo. Aquest feia terrissa allà a Mataró, terrissa popular, olles, cassoles. Que això, en aquella època no era extraordinari. El carrer on vivia jo, que era el carrer Borriana, carrer de Mar, que se'n deia al final... Hi havia un terrissaire de breda que feia cassoles. Hi havia un que fabricava allà cassoles, vull dir que no era una cosa gens... Clar, l'alumini no estava tan estès, inoxidable era impensable. Doncs aquest va fabricar aquesta figura, i la va posar al peu i van trobar aquell paquet, serà una bomba, no sé què, allà els artificieros, per un xou de l'hòstia, i al final van desembolicar-ho, van sortir a la figura del Rafael de Casanovas, fet amb fang, que també feia el poc claris i feia tots els... tot el fiballer i tot el que vulguis, diu, ets petit i ja seràs gran, i viu una noteta, esclar, llavors allà va provocar detencions, i bueno, llavors aquest, el Florentí Serra aquest, va anar a la catedral a confessar-se, i amb el secret de confessió va dir, jo sóc el culpable, per tant, tots aquests que estan detinguts no ho són, i sembla ser que la persona, el canonge o qui fos que va intervindre en aquesta història, va aconseguir aturar aquella allau de detencions absurdes per una figura de fang que no tenia ni set... Bueno, una figura de fang d'un tamany d'uns 30 centímetres o una cosa ridícula. Vull dir que aquell moment tenia la cua de palla, el franquisme tenia la cua de palla, als anys 60, tot arreu hi veien perill de tot, no? Esclar, llavors les festes eren molt pobres, vull dir, no hi havia... Me recordo també els caps d'any, que ja vaig veure algun cap d'any que es menjava el raïm, que també vaig trobar molt surrealista, perquè no sé d'on ve la tradició. Diuen que va ser un accident a València, no sé exactament com va anar, que va haver un accident i van dir que, mira, van fer aquesta tradició, perquè el menjar raïm per cap d'any, no sé, panses encara, perquè, bueno, s'agafava el raïm, es penjava de cap per avall i quedaven els grans raïms separats i aquí a casa ho fem moltes vegades, com tenim una miqueta de vinya, i pengem el raïm lligat del revés perquè quedin els grans separats i fem les panses, però per cap d'any menjar raïm. No sé què se li va acudir aquest invent. De quan ve això? Quan ho vas veure començar això? Això devia ser el 50 i pico. Jo tenia 4 o 5 anys, doncs soc del 45, l'any 49, l'any 50. I llavors hi havia un allà amb una paella i anava, algú devia tenir un rellotge, perquè tampoc no es que abundessin molt els rellotges, aquests rellotges aquests de butxaca, o més de saber, les 12, i va començar clang, clang, i a cada cop de paella doncs havies d'empassar-te un gra de raïm, que tothom ho va trobar, les típiques ennuegades, gent tossint, tot el que vulguis, tothom ho va trobar un costum molt fora del lloc, perquè no sé que tinguéssim tradició, potser als anys 30 s'havia fet, però no ho recordo, no sé, no recordo més sentit, vaja, no sé, jo no hi era, però dels que hi eren, no... Jo recordo això, als anys 50, menjar els grans de raïm, els catalanistes, que, lògicament, per la guerra es deia el Círculo Cultural Espanyol, era una associació que hi havia a Sant Andreu, allà al carrer Gran, que es deia els catalanistes, i el van canviar ràpidament, quan va vindre el règim, van dir, no, Círculo Cultural Espanyol, que el salt és fort, en un moment va canviar el nom i ja feien teatre, bueno, hi havia molt de... un d'aquests casos, perquè Catalunya ha sigut un país superassociatiu,
els cos d'enclaver, vull dir, té entitat de... que també, després de treballar un paleta, un fuster, un pagès, anar-se'n a cantar, també són ganes, eh? Els centres excursionistes, el centre excursionista de muntanya que parlàvem abans, que hi havia la secció d'escalada, d'esquí, la meva mare havia guanyat alguna carrera a la Molina d'esquí, també, que també en aquella època era ser molt moderna, saps? Vull dir que hi havia això, aquesta part de la caseta de banys, i clar, és que dintre la misèria es vivia bé perquè no hi havia masses enveges i a la vegada doncs, hi havia tanta cosa associativa. I els halars de festa? Això en tinc alguns de bons, que va ser quan vaig fer la primera comunió. Jo vaig tallar la primera comunió, eh? A mi em van batejar la primera comunió i després ja vaig plegar. Ja, el que em deia la confirmació em van dir que em fotien bufetades, vaig dir, ja us ho faré. I a partir d'aquí ja no he fet cap més sacrament d'aquests, no? Resulta que allà, doncs, la meva mare, que es havia tingut a casar de penalti, perquè en aquella època és el que passava, no? Després de la guerra hi havia molta gana de tot. I no vam poder fer el casament allò tal com raja, perquè esclar, estava bastant avançada quan es va casar, i van dir, bueno, doncs ara ho celebrarem amb la meva comunió. I van convidar tota la família, i llavors les meves ties, que hi havia una que havia sigut cuinera de la família dels Flors, del cantó de la meva àvia, una que havia sigut cuinera d'aquestes que deien coquesses, que jo quan feia aquests calars també feia de coquessa, jo sempre ho he dit, no he dit mai catering. Bueno, què vol dir coquessa? Coquessa és una senyora que es llogava en cases de senyors per fer menjars extraordinaris. Pues ella havia fet de coquessa i en sabia molt. Allà van fer una pila de menjar i entraven a casa i els donaven una paperina de patates fregides, fetes amb allò, aquells ratlladors d'abans, que llavors era molt exòtic, tot això. Una patata que feia la meva mare cargolada amb carn a dintre i maionesa, allà oli, vaja, i, bueno, i musclos i no sé què, i, bueno, i xocolata i horchata. Van fer una festassa. Vaig fer la primera comunió, va ser com si en casés. Allà amb taulons s'improvisaven bancs i la gent menjant, i després es cantava més que ara, perquè també hi havia el típic parent que sabia cantar, recitava els poetes aquells, els poemes del Pitarra, aquell del Fes d'Agues, d'aquí, el Ferrer de Tall, el Cançons d'Amor i de Guerra, bueno, hi havia un ambientàs. I la canalla, com que no teníem gaire cosa, perquè això no ens portava ni... Ens vam dedicar a fer la nostra teulada, que va ser enfilant-se per les teulades del barri. Com que totes les cases estaven enganxades, totes eren cases baixes, aquell dia vam desaparèixer tota la canalla, que això va ser un escàndol, perquè quan se'n van donar compte que no hi havia ningú de la canalla, què passa, on són? Resulta que estàvem per les teulades de les cases, fotent allà una bretolada, amb el vestit del mirant que portava de la comunió, tot fet una... Bueno, marrano, perquè les teulades no acostumen a dir gaire neteja, que carades de colom, del que sigui. Vam tornar tots fets uns marranos, bueno, la bronca, no pots comptar, va ser... Va acabar la festa fatal, eh? Va començar bé, però al final va ser una mica ja... Però, esclar, tots, mira, tenien ganes d'esvergins, perquè no estaven per cantar ni per explicar els acudits que s'explicaven, no? I festes familiars, no recordo bastantes, eh? Es feia molt en diferents cases, que hi havia les eixides, i a les eixides feia moltes coses. També teníem uns parents, aquests que deien de la senyora aquesta que era coquessa, la Maria Ballester, la mare d'un cosí segon, bueno, que ens estimàvem molt, ens estimem encara, vaja, no cal dir-ho. Doncs allà tenien el taller de ferros, dedicaven a serrallers, i allà ho apartaven tot, i allà en entrevist dels ferros fotíem també bancs de fusta, taulons, i vull dir que de seguida hi érem. I aquest parent justament se'n va anar a buscar allò de les Amèriques, allò que es feia, no? Va anar al Brasil i no sé, va anar a veure què, a Argentina, a veure si feia fortuna. I també vam fer allà una despedida, vam fer un àpat. I llavors va ser curiós perquè li van donar una ampolla de conyac, que devia ser, no sé, les cadenes o aquells conyacs que hi havia de l'època, i a l'etiqueta tothom va signar, que ja és difícil, eh? Amb una etiqueta de conyac tothom allà fent unes lletres petites, i aquella ampolla se l'havia de portar i quan es tingués nostàlgia, mirar-se les dedicatòries i veure conyac. Vull dir que... les festes eren molt, molt elementals, però molt, molt, molt trobades, eh? No es comprava res, eh? Tot es fabricava.
I aquesta pareta, com que era del Matret de Lleida, doncs feia el menjar blanc, allò que posava les ametlles en remull i feia el menjar blanc, feia requisits a la truita en suc, feia coses molt potents i molt de les seves arrels, no? De menjars de tant car com peix, ho tocava molt bé. I sí que la massa de la romana, el que fes falta, va ser canelons. I... Bé. Doncs, si vols, fem això dels enciams. Sí. Bueno, jo primer... Les conclusions. No vull dir res més, no? O explicar alguna altra cosa? Ho has dit home, tot? Jo tinc moltes aquest coses per explicar, però ara també cansa. Explica això de per què diuen salsetes. Ah, per exemple, sí, una cosa, sí. Veus, parlant de les comunions i batejos, jo sóc de les poques persones, potser n'hi ha més, suposo que n'hi ha més, però no som gaires els que hem nascut dues vegades. Però també té el seu mèrit. I els que ens hem mort dues vegades. Jo tindré, com a mínim, dos morts i dos naixements. Primer comencem pels naixements. Bueno, el que he dit jo, que ja va ser batejat allà a l'església de la parròquia de Sant Andreu, que ja és un tema a part. I l'altre va ser de que jo anava amb una penya de motos, de la Ducati de Sant Andreu, d'allà al carrer Llenguadoc, i allà tothom havia fet alguna cosa més o menys heroica. A un li deien el tiramilles, a l'altre li deien el voló perquè havia trencat el voló a la moto. Tot tenia un motiu, com de poble, amb mal nom, que se'n diu, no? I jo no tenia cap, perquè no havia fet res heroic. Però resulta que un dia, doncs, vam fer un àpat en el taller, que vol dir que en els bancs on arreglàvem les motos, vam treure les motos, vam fer espai, i se'm va acudir fer patates amb pell i altres coses, carn i tot això, però llavors hi havia moltes salses, que si allò oli de codony, que si allò oli normal, que si el pesto, que si la tapenada, el romesco, tot de salses. I llavors tothom anava menjant i anava tastant aquelles salses amb les patates, amb la carn, amb el que volia. Llavors van començar a barrejar les salses, perquè sempre passa això. Hi ha l'espavilat que diu, ara jo vull barrejar-les. Tot això ajudat amb una garrafa de vi, no una garrafa, una garrafeta, una garrafa, eh? Clar, cap d'una estona tothom estava ja més que alegre. I llavors un de la colla, que li deien el clítoris, precisament, no explicarem per què, aquest va començar a fer una mena de poema, salsa, salsero, no sé què, i es va posar genoll en terra, em va fer com una mena d'adoració, i vaig pensar, mira, aquest no està gaire centrat, però vaja, no li diem res perquè no se li talla la digestió. I així es va acabar el dia, tothom a casa seva, i això. I l'endemà, perquè com els tallers, i aquí als pobles era doncs anar, els pagesos quan plegaven de la feina anaven a Cal Ferrer, a que li llucés l'eina, però era l'excusa de fer-la petar una mica, doncs en els barris eren els tallers. I tots anàvem al taller quan plegàvem, per anar a fer la cervesa, per no sé què, els de les motos, no? I entro cap allà i sento que un diu, hombre, ja està aquí els salsetes, hòstia. I vaig dir, ara sí que l'hem cagat. Ja me l'han fotuda. I aquesta va ser el segon bateig. I la segona mort que deia, bueno, la primera mort, diguéssim, va ser justament quan vam tancar el restaurant de Santa Eulàlia, que va ser aquesta festassa que vam muntar a les 12 hores i tal, que aquí també vam fer un enterro i vam fer un testament amb tota una sèrie d'explicacions, és un document que hi ha gent que encara el guarda, i expliquem tot. Llavors hi havia unes ploraneres que donaven plorant el testament a la gent, testament d'aquests com això, amb paper d'aquell de ceba, no? Com si fos del notari, amb un sobre de notari i tot. Vull dir que ja he mort una vegada, he nascut dues. Ara em toca morir una altra per quedar empatat. Això no és gaire corrent. I a nivell de conclusions, jo pensaria que les festes populars, com he dit abans, s'ha de reivindicar una cuina, si pot ser de temporada. Ara està molt de moda parlar de proximitat, tots els grans superficies parlen de quilòmetre zero, jo això crec que encara no està del tot cremat, encara que hi ha molta gent que ja ho ha interpretat que quilòmetre zero vol dir com a mínim 100 quilòmetres. I llavors, doncs, que es poden fer molts plats d'aquests que diem multitudinaris, però amb dignitat, i que això dona una categoria a la festa que fa que, per exemple, en el cas de Vacarisses, una de les vaques que es fa, que és la vaca de,
que això és una continuïtat d'una cosa que vaig començar, i ara hi ha gent que s'hi dedica del poble a voluntariat. Doncs la vaca de vacarisses genera la cocció de la vaca, però prèviament hi ha una desfilada que van al castell, que diuen que el volen cremar perquè el senyor no s'ha comportat bé, i llavors el senyor, a canvi de que no li cremin el castell, li dona una vaca, que aquesta vaca està feta amb fibra de vidre, és una vaca, diguem-ne, de passejar, per entendre'ns. Llavors amb entorxes baixa tothom i encenen el foc per colar la vaca de veritat, que l'endemà es menja. Clar, això és solament la festa aquesta de la vaca, que de moment va continuant. D'aquí uns anys la gent dirà, oh, això és de tota la vida. Com les sopes que parlàvem també dels pobles aquests, que fan els 50 pobles, que fan bullolles, molts diuen, ui, això és de l'època medieval o és antic. Que està documentat de que la Pia Almoina de Barcelona i la de Girona donava menjar al 1500, ja donava menjar als pobres. Però ara ja és una cosa lúdica. No té res que veure els orígens, que eren la gent rica que pagava un àpat amb la gent pobra, sinó que en aquest cas és la gent del poble, que tothom comparteix aquella olla, en alguns casos inclús són olles de recapte, vol dir que la gent va recollir, i ara, per exemple, s'està muntant una coordinadora per fer un immaterial d'aquests que se'n diu de la humanitat i de més, que en aquest cas és material, és molt material, perquè esclar, és una olla que es menja, i bé, doncs aquesta és la jugada, vull dir que totes les festes a darrere pot considerar-se que hi ha un voluntariat que no té preu, gent que normalment són criticats, perquè només falta que facin una cosa per ser criticat, i que qui diu això, doncs, no sé, a Vilanova ja sabeu que hi ha el carnaval, que és tan famós, vull dir, tot allò del xató, allò de les calçotades, que és una festa super rodona i ben trobada, impossible de superar. Hi ha tantíssimes festes a Catalunya que no sé, la carxofada d'Amposta, Hi ha moltes festes que tenen aquesta entitat, i els que no, doncs, que s'espavilin i que muntin la seva, però que jo crec que tots els pobles poden tindre. Ara, avui en dia, s'està fent molt, penso jo, mal fet, el que és les fires aquestes medievals, que han agafat un caire de vegades bastant pintoresc i no gaire ben documentat, i aquí també havia col·laborat fent àpats també medievals, però documentats i vestits d'època i tot el que fes falta, encara que millor després apareixien uns músics amb uns pianos d'aquests electrònics, però bueno, això ja m'he trobat de tots colors. Però vull dir que hi ha una gran falera per les festes medievals. A Vic també vaig col·laborar amb la fira medieval versió original, el BO, versió original, que allà també es va procurar molt que el producte fos de l'època, els mobles de l'època, els vestits de l'època. Un grup de teatre va fer una cosa bastant acurada, que inclús hi havia una moneda interior, i això és el que s'hauria de mirar, que a tot arreu hi hagués una dignificació de les festes populars. Festes populars poden ser extraordinàries sempre que hi hagi un nivell de dignificació, perquè hi ha un moment que les festes van degenerant, i potser doncs, la gent quan hi va queda una mica decepcionats. No? I llavors crec que és molt important aquestes festes populars, sempre i quan al darrere hi hagi un esperit, tant si és per part de l'Ajuntament com per les comissions de festes, que tinguin una mica d'exigència personal de que no es perdi l'essència. O sigui, intentar, com el cas dels blancs i blaus de Granollers, que es va saber que era una tradició d'uns rajolers que havien competit, ja veus tu els catalans com som, anar a competir a veure qui treballa més, però som així, no? Doncs d'això va sortir una festa fantàstica, que ara avui en dia el dels rajolers hi segueix sent, però al voltant s'ha farcit de quantitat d'activitats, algunes d'elles culinàries, estic en el peix blau i el bacallà, per exemple, que és un concurs de cuina de peix blau i bacallà, el blanc i blau també, i hi ha un recorregut d'etapes, hi ha, bueno, els fòssils blaus, estic una mica també implicat perquè vaig estar a la fundació per unes casualitats, que em van vindre els fundadors a casa, al restaurant, entre altres llocs, a preparar la festa aquesta. Els fundadors de la festa? Sí, sí, l'Albert Soler, el Carles Lacs, tots aquests que eren el Paco Cruz. Doncs clar, això, a Granollers ja ho havia vist, allà la gent marxava per festa major. S'anaven tots a Platja d'Aro, o sigui, podien fer la festa major de Granollers a Platja d'Aro, perquè gairebé tots els botiquers eren allà.
Clar, es va intentar els comedians, es va intentar amb els de la farinera, es va intentar amb diversos grups, però no va arribar a ser mai una cosa que tingués una... I canvi això, doncs mira, la cosa més poca solta seria, doncs això, una competició d'uns rajolers. Mira, va agafar la cosa de les colles, la competició ja s'ha estès tota la comarca, en un lloc fan els morats i els torrats, altres no sé què, vull dir, ara ha sigut tota la bellesa, estan, hi ha comparses, bueno, grups de competeixen entre ells, el joc dels colors de Santa Eulàlia, que són el joc dels, per si són quatre grups, vull dir, això ha tingut molt èxit. Quan durarà? No ho sé, però que de moment que moltes d'aquestes festes doncs es dignifiquin i es documentin i després es farceixin amb tantes i tantes coses que es puguin fer més modernes, ho trobo que és la manera de que les festes tinguin una continuïtat, que no sigui sempre, perquè jo sempre en compte de les festes espectacle. Quan vaig anar a viure a Santa Eulàlia, vaig integrar, vaig entrar a la comissió de festes i, esclar, venia un personatge allà que es deia Marimon, que era de l'època de la pistola i de la mà en l'aire, i aquell personatge doncs, portava la Rocío Jurado, el Trio Los Panchos, el que sigui, no? I deies, bueno, està molt bé, però aquí tenim la Galana, tenim l'Estingular, tenim el Pep Bou, tenim aquest, tenim l'altre, i els d'aquests dels Perillosos, i el Víctor Regina, i tots els que hi havia en aquell moment. I jo vaig començar, diguéssim, a donar la volta a la festa, a repartir-ho pels barris, a fer unes pel·lícules, uns jocs de mans, no sé què, dels del Llantiol, que també col·laboraven. Clar, llavors era una festa participada, perquè la cosa de la festa espectacle, tothom, amb televisió, amb teatres, a l'Apolo, al Poliorama, el que vulguis, vols veure el que vulguis, no? O te'n vas al Teatre Auditori de Granollers, o te'n vas al teatre d'allà de l'Atlàntida de Vic, allà on vulguis, hi ha espectacles. Però quan és la festa major, jo crec que la festa major és una cosa que vessi de participació. Festa d'espectacle, jo estic en contra. Hi pot haver-hi espectacles, però hi ha d'haver una part que sigui que la gent surti al carrer i s'impliqui. I que surti tothom, els joves, els grans, els coixos, els que tenen molta habilitat atlètica, i surti tothom i participin totes les entitats, els de futbol, els dels caçadors, els de no sé què, els de les titelles, els dels escoltes, o sigui, clar, és que com més impliques, les festes són més vives. I a vegades en pobles trobo faltar això, que la gent no agafi les entitats, els digui, va, vinga, cada entitat munteu un bareto, el que sigui, per donar-los a conèixer, i vinga, amb aquell bareto donar ambient, i vinga, i quatre tapes, i quatre cerveses, o el que sigui, i explicar les vostres activitats, i feu socis, i doneu a conèixer, passeu vídeos, DVDs, o el que sigui, no? I que la gent vegi què fan, i pel·lícules, i fotos, i no sé, objectes. Les senyores d'aquí de l'Ametlla fan una fira de Sant Ponç on porten allà una mà de pastissos, i la gent això els agrada molt veure coses fetes, que a més després ho compra, bueno, ho venen i recullen uns dinerets per col·laborar amb la festa i tot això. Pues, aquí està. Jo, per mi, la festa està molt, molt ficada amb que no ens poden prendre al carrer. Vull dir, el dia que ens van dir que ja podien tornar a sortir al carrer sense que es fotessin un joc d'hòsties, doncs és el moment que ja la festa té un sentit. I cada vegada sembla que ja com que el carrer ja és nostre, en teoria, que no és veritat, perquè encara a vegades també hi ha alguna batussa de tant en tant, jo crec que la gent s'ho ha de creure més. I el creure's que és el carrer seu, en el carrer es poden fer coses impensables. Hi ha molts pobles que munten platges quan són la millor a l'interior. Hi ha pobles que les places munten recreacions de com el cas de Montornès, que munten una recreació també d'uns fets que van passar dels remenses. Vull dir, esclar, és que la plaça permet tot, de dia, de nit, de matinada. És una cosa que la gent de base sembla com els hi fa una mica de por, com hem de demanar permís, ai, que no sortim, que ens, com ens miran els altres, no. Sortim al carrer, desinhibim-nos i fem el que calgui. Vull dir, els carmels de Vilanova ho trobo de les coses aquelles que quan veus aquell espectacle, aquella batalla de carmels, que dius, vaya animalada, però com se'ls hi pot haver acudit això, no? Pues, són coses aquelles que tenen un esclat d'aquell moment d'adrenalina, jo el trobo sensacional, eh?
Tu has dit. I a més que no cal tenir cap formació atlètica, ni històrica, ni no cal tenir cap carnet de res, ni cal tenir cap títol universitari. Allà la persona més senzilla. Aquí a Granollers, amb la festa de Blancs i Blaus, hi ha un personatge que es volta per allà, que tothom el coneix, bueno, i aquell dona la vidilla de por, i és un personatge que doncs és un noi que potser no té una capacitat intel·lectual excessiva, però bueno, dona molta vida a la festa, vull dir que és un personatge que volta per allà i va fent les seves històries, i altres que, bueno, pues, hi ha gent de tota mena, vull dir que llavors la festa tothom pot lluir, no té per què ser el més guapo, el més ocorrent, el que sàpiga cantar. No, tothom, en una festa, tothom s'implica. Què et sembla? Vols ensenyar-nos això? Bueno, perquè és que té que a veure amb el que hem parlat. Algun objecte, o algun estri, sí. Un altre aspecte molt important de la nostra cultura és l'afició que hem tingut sempre, ja que tenim una cultura que ens permet, doncs, les begudes espirituoses, que és tots els destil·lats que genera a partir del vi, que són els alcohol d'Holanda, normalment, i d'aquí, doncs, ha sortit doncs, les ratafies, que és un dels licors més generals d'arreu de Catalunya, dels països catalans, també podríem parlar, i d'altres llocs del món, com França, Itàlia. Llavors, aquestes ratafies, que jo les he trobades amb totes les poblacions, no, però la majoria de poblacions des del sud de Catalunya fins al nord, passant per totes les que hi ha entremig, s'han mantingut, o sigui, han tingut la pervivència, sigui per transmissió oral, perquè han passat a millor, algunes han passat amb uns almanacs d'aquests de calendari, d'altres doncs, han passat algun llibre, el Joan Amades té recollides també receptes, i aquest conjunt de receptes fa de que quan vas amb una població que encara mantinguin aquestes tradicions, poblacions de base una mica rurals, ara també les industrials també t'ho trobes, vas en una casa i et conviden a tastar la ratafia que han fet a casa. Ja, la ratafia normalment és en base d'alcohol, d'Holandes, llavors amb la nou tendra, que és el que fa que sigui per les diades de Sant Joan, que diuen que la nit és màgica i que les herbes tenen tota la seva potència, i llavors doncs, la gent doncs, o es cull aquell dia o abans, depèn, i posa la infusió del que en diuen, el que en diem sol i serena, amb un envàs de vidre transparent, una base d'alcohol, herbes, espècies, que pot ser nou moscada, pot ser doncs, canyella, pot ser cafè, pot ser el que sigui, i la nou tendra, com dèiem abans, i després tot això hi ha diferents opinions, que sigui una novena, que sigui 21 dies, que sigui 40 dies, i el sol i serena és ben original, és un sistema de distil·lació lenta, que vol dir que durant el dia el sol escalfa l'alcohol dissol els olis essencials de tots aquests productes aromàtics, i després queda fixat perquè la nit encara, per Sant Joan, sembla ser que encara la nit encara acostuma a fer fresqueta. Això s'acostuma a fer sempre en paret nord, amb mirat al nord. Quan passa aquests dies es cola, llavors ja es barreja amb un xarop, amb un almívar, aigua i sucre. Aquí és on també hi ha les diferències. Hi ha allò que els agrada més dolç, hi ha altres que els agrada tan dolç. Llavors l'aigua i sucre, un cop cuit, es barreja amb aquest alcohol aromatitzat. I llavors ja hi ha una diada per consumir. Hi ha gent que de seguida el tasta. La majoria doncs, guarden aquesta ratafia per quan ve, jo què sé, una diada que sigui per Tots Sants o perquè és una diada familiar que es tenen que celebrar alguna cosa, per Nadal. Cadascú s'inventa el seu moment. Vull dir que d'alguna manera és una forma de cerimònia, de cosa lúdica, de cosa de comunicació, de compartir, de convidar els que venen amb un àpat a la família. I darrerament ja he vist també, com tot, que hi ha hagut una evolució que per mi no és gaire positiva, que és que si posa molta base en comptes d'aiguardent com abans, d'alcohol de vi, ara es fa molt amb el que seria doncs, un anís. O sigui, es va buscar el que és més fàcil, trobar anís sec o anís dolç, i a partir d'aquell anís, que llavors, esclar, queda el gust un pèl massa marcat. És una qüestió que és opinable, Vull dir que el que li agrada, doncs, per molts anys.
però a mi m'agrada més que tingui un gust més neutre, on t'hi puguis afegir tu els aromes que decideixes. En quant a les herbes, segur que hi ha tantes versions com es vulgui. També s'acostumen a fer les herbes de l'entorn. Hi ha gent que en posa 9, hi ha gent que en posa 21, hi ha gent que en posa 40, com els dies que ha d'estar després. 40 herbes, bueno, mira, si li voleu posar. Hi ha herbes que de vegades tenen més un sentit màgic que no pas un sentit gustatiu. En una de les recetes que he trobat, home, aquesta herba no té gaire sabor. I a més acostuma a ser herbes que no són seques, que es cullen els dies al voltant de Sant Joan, vol dir que el seu seria primer assecar les herbes perquè tinguessin més aroma, però no, la gent les cull i les posa allà dins. I he trobat receptes amb herbes que dius, i què hi fa aquesta herba? Bueno, doncs que aquesta herba ve perquè és bona per fer la digestió. Llavors la gent l'excusa que troba, l'excusa que trobo jo divertida, perquè avui en dia estem tan amb la dietètica, tots obsessionats, i que jo trobo que de vegades doncs, és excessiu, no tot el menjar que mengem, sembla que mengem per curar-nos, tot és molt farmacèutic. Llavors, esclar, la ratafia diu, no, és que aquesta ratafia va molt bé perquè va bé per fer pair. L'altre, no, és que és molt bo perquè resulta que jo ho faig servir perquè resulta que tinc la menstruació i tinc una menstruació molt dolorosa. Bueno, tothom troba les seves excuses semi o pseudo-medicinals per consumir les ratafies en el moment que cadascú creu oportú, no? Llavors, altres licors que he trobat, esclar, el licor de llet, que és de les Frares de Montserrat, amb llet de cabra, alcohol, sucre de canya, vainilla, Llavors, bueno, doncs, una sèrie de dies anar remenant, licors de fruites, també alguns d'originals que m'havien explicat fa anys, que també és la fruita que vols donar aroma, que normalment són taronges, llimones, aranges, bueno, aquestes fruites de cítric que tenen molt aromàtiques, penjades amb un fil sense que toqui. El qual, llavors, amb el sol i serena, també, mica en mica, vas veient que aquella fruita es va tornant blanca i el licor es va quedant de transparent, el qual de vi, que és transparent, es va tornant groc, com és, o vermellós, no? Com és, i agafa aquell aroma, també és un aroma. Ara també està de moda licors italians, aquest limoncello i totes aquestes coses que també fan pells. Vull dir que tothom fa les seves parides i els invents. També hi ha algú, pocs, que també destilen. Passa que el destilat ja és més complex, perquè el gran problema del destilat és la retenció d'aromes. En el moment que destiles un producte macerat, normalment costa que aquell licor mantingui el seu aroma bastants dies. Llavors ja s'ha d'anar amb sistemes més professionals, més químics, i això ja normalment ja no. Després també hi ha el món de les etiquetes, perquè esclar, avui en dia, com que és tan fàcil fer etiquetes, veus ratafies fetes a casa amb totes les explicacions, o la fotografia de la masia o de la casa dels avis. I vull dir que és un món que jo trobo molt simpàtic, no? I moltes d'aquestes receptes, les recollides, en èpoques pretèrites, concretament quan una cosa que abans m'he descuidat d'una experiència professional, que vaig tenir l'ocasió d'anar 2 anys i mig amb el camió de cultura en ruta, que era un camió de... Sí, l'Òmnium Cultural tenia per mitjà d'uns mecenes, que hi havia un que ara se li està fent molt homenatge, que és el del Floyd, que era una exposició muntada al Cendrós, i després el Lluís Carulla, el de la Gallina Blanca, doncs aquests dos estaven darrere d'aquesta activitat. Darrerament, més el Carulla que no pas el Cendrós. Llavors era un vehicle que tenia doncs, la capacitat de portar 2.000 llibres, em penso, i discs i casets, tot en català, tot en català. Quins anys? Això jo no vaig agafar a mitja temporada, però va començar als anys 60 i va acabar pràcticament als 80, o sigui, finals dels 70, principis dels 80. Llavors hi anava normalment un xòfer, una persona que sabia conduir, doncs és un tràiler, i algun ajudant. Arribàvem a un poble on havien demanat permís previ, ens ficàvem als llocs més cèntrics, que de base era molt complicat d'entrar perquè era un vehicle, no sé, recordo si era de 14 metres o una cosa bastant considerable, ens ficàvem als parts més cèntriques de les poblacions perquè és on hi havia més moviment i això. Llavors obríem una mena de plafons, una mena de portes,
uns hidràulics, i allà doncs, hi havia tota l'exposició i la gent s'emocionava molt. En una època que el català estava, encara estava prohibit, en molta part, i les llibreries en tenien, però tampoc llibres en català amb aquella profusió no hi era. I llavors, esclar, podien triar llibres, discs i casets, que llavors, en aquella època, esclar, quan parlem amb la gent jove, hem d'explicar que els casets eren unes cintes que anaven enrotllades i tal. Els discs eren de vinil, no? Els més moderns. I llavors la gent podia comprar llibres, mirar-los. Bueno, era una experiència molt interessant. Llavors fèiem normalment dos cops a la setmana canviàvem de poble. Fèiem el dilluns, dimarts, dimecres en un poble. El dijous era el dia de canvi. El divendres, sabte i diumenge estàvem en un altre, que era normalment el més important. Llavors poblacions de més de 1.000 habitants pràcticament les vam fer totes. Inclús vam, vam entrar una mica al País Valencià i una mica a Catalunya Nord. Vam anar a Andorra, lògicament, per Sant Jordi, estàvem a Andorra, i bé, tot el demés, doncs, eren poblacions també conegudes, capitals, no gaires capitals, perquè les capitals ja acostumava a haver-hi llibreries que ja cobrien aquest espai, però anàvem pobles que millor, doncs, hi havia una papereria, que tenien quatre llibres, una cosa de poca... i així no els hi feien massa la competència. També vam anar una vegada, recordo, a la Fira de Mostres de Barcelona. I, esclar, això em va donar molt de joc perquè vaig poder conèixer les poblacions. Als anys 70, que hi havia ja els moviments de cara a l'Assemblea de Catalunya, i allà, clar, es podien reunir perquè hi havia un espai per poder prendre notes, per fer comandes o pel que sigui, i que hi havia gent que comprava llibres a terminis. I en aquell espai es havien fet reunions dels futurs alcaldes, que després... molts d'ells els vaig conèixer quan encara no ho eren. I com que era un lloc que no podien escoltar, perquè si ho feien en un bar o en una casa, sempre hi havia algú que estava darrere les parets, les parets tenien orelles, dèiem abans, i bueno, va ser molt curiós, vaig conèixer moltes personalitats, perquè clar, fer-ho a l'estiu, moltes vegades, això era tot l'any, però quan agafàvem la temporada d'estiu, millor doncs estiuejava, jo que sé, a Tona, al Coll a l'entorn. Aquí a la Garriga doncs, hi havia el Buigues, l'arquitecte, i clar, coneixies a cada poble doncs, els estiuejants una mica nobles, entre cometes, la gent notable que et venia allà i et saludava i parlava. Com que estàvem fent una activitat que tenia aquesta mica de romanticisme i com una mica d'allò del cavaller que va pel món doncs, promocionant la cultura catalana, doncs teníem molt bona rebuda, teníem els amics locals, hi havia llocs que ens feien unes bones rebudes, d'altres no tant. I aquí també teníem cuina, i llavors en algunes ocasions també practicava alguns plats, perquè també així es podíem dinar de producte local, que també a mi això m'agradava molt, poder comprar un producte, jo què sé, si estàvem a Palamós, vam criar amb les barques, doncs anar a comprar el peix, o si estàvem, jo què sé, doncs a les terres de Ponent, doncs anar a buscar, jo què sé, doncs un port d'aquests de confitat, allò que en diuen del gerro, bueno, per fer els guisats aquests que fan a la cassola del tros, vull dir que cada lloc tenia la seva història, no? I això era molt interessant. També havia anat amb alguns aplecs, que també en els aplecs també hi havia, no, en el cas de les piscines aquelles d'allà al nord de Lleida, que era molt típic també fer aquells aplecs que hi havia allà, hi havia molts conferenciants, aquella de les Rubies i tot, allà no recordo, les Basses del Picat. Les Basses del Picat allà hi havia, bueno, allà la gent s'encenia molt. Allà nosaltres anàvem allà amb el camió i allò ja era lo más de lo más, no? Una gentada allà, visca Catalunya, saps, allò. Semblava que aquell moment la gent s'esbravava una mica, que la realitat era molt més dura, no? I recordo que hi havia pobles que ens esperava la Guàrdia Civil, ens inspeccionava que no portéssim res que no fos legal. Vull dir que d'alguna manera, de vegades teníem el cul petit, eh? Les connexions de corrent es feien sempre en relació amb les companyies, que ja els avisàvem abans, de vegades ens estava molta estona en connectar, llavors sense corrent no eren tan autònoms, i potser doncs, teníem que anar a buscar el lampista del poble que ens connectés, abans ho fèiem nosaltres mateixos, perquè teníem unes pinces que podíem connectar directament a la línia, no? Hi havia, bueno, anècdotes, les que vulgueu, no? I molta gent emocionada, gent d'edat, que quan ens veiem passar amb totes aquelles lletres, perquè era tot retolat en català, els hi queien les llàgrimes. Llavors els artesans de cada poble que venien, que són gent que tenien cultura i coneixements de llibres, i venien,
I després els locals, si estaves amb el poble que havia nascut, doncs el Vicent Riera, doncs portaves els llibres, o si hi havia el Ferran de Pol, cada poble que tenia doncs, algun autor local el posàvem a primera fila, abans ens havia vingut a signar llibres, vull dir que tenia moltes, moltes historietes. I a tots ens, jo m'ho havia passat molt bé, va ser una època, una experiència molt, molt important. Vaig conèixer molta gent dels pobles i també dels mateixos companys que vaig participar en això. I després dels anys 80, ja, com que ja estava tot bastant, entre cometes, normalitzat, doncs ja es va anar esveint fins que va desaparèixer. Va acabar el camió amb una xatarreria d'allà, una deixalleria al Segrià. Penso que va ser l'últim camí, va ser arribar al Carràs, penso que va ser on va plegar la cosa, i allà es va quedar tota la història. I es va parlar de fer un llibre sobre això, però com tantes coses doncs, que es parla i al final no sé si es va arribar a fer... S'ha fet alguns escrits, algunes coses, però bueno, Cultura en Ruta va ser uns anys un fenomen bastant, bastant xocant, no? Que als pobles els hi faltava que els hi arribés els llibres, que poguessin... Bueno, els llibres catalans, que també és d'actualitat. Pensem que la majoria d'autors, doncs també a la vegada feien de traductors. Llavors hi havia també molta novel·la, de l'editorial Proa concretament, que els traductors eren gent de molta, molta alçada. El Pedro Olsa em va fer un fart de traduir llibres. I llavors, esclar, hi havia la Mariola de Campmany, hi havia molta gent que traduïen i traduïen molt bé perquè eren respectuosos amb el seu... Allò que sempre diuen traductor i traditor, allò, la tradició del traductor, aquí no, aquí eren gent que quasi bé diríem que enriquien el llibre perquè respectava molt l'autor i això els que no sabien l'idioma d'origen doncs, agafaven el llibre traduït en aquests nivells i va ser una experiència. Llavors també participàvem, lògicament, amb l'aplec de no sé on, doncs a veure si podeu venir, anàvem allà. Llavors nosaltres també estàvem implicats en festes. La festa també formava part, perquè aquell vehicle, com que portava música, llum, i esclar, i també doncs, feia molta patxoca amb totes les portes il·luminades, aquestes portes que eren com unes sostres, no?, que cobrien també els que venien a comprar. Esclar, la gent, quan veia això, a Vilanova concretament havien vingut a molts llocs, i és clar, doncs la gent doncs, disfrutava molt de poder veure aquella il·luminació i mira, que allò acabava de una festa que i ara maca d'ella pateixa, acabava de ser molt més solemne el fet que fóssim nosaltres. I mira, tot també ens anava bé que nosaltres veníem llibres i anàvem a comissió també, que això és important. De modus vivendi, teníem un sou fluixet, unes dietes i després una qüestió així de comissió, que és tant que llibres veníem, doncs acompanyàvem. I tant. A Vilanova ens posàvem a la Rambla i aquells de la Mulassa no els hi feia cap gràcia. Hi havia la Mulassa. Sí. Posàvem allà a la Rambla, posàvem allà de vegades. Sí. Precisament estava jo a Vilanova i va donar la coincidència que vaig conèixer el Xavier García, pare. Sí. I com que era un dels autors locals, ens va... Diu, vine que estic fent unes entrevistes per un llibre sobre el tema de la pesca i tot això, que és aquest llibre que hi ha... Sí, que la vida marinera... Molt bé. Pues jo vaig estar com a testimoni quan es fabricava el llibre. I jo, com que m'agradava molt aquestes coses, que encara que no tenia ni molt menys... No és que ara en sàpiga molt, però llavors en sabia molt menys que ara, no? I vaig anar a casa seva... I diu, vine, que vindrà un pescador i veuràs com faig les entrevistes. I vaig estar allà sentat, convidat de piedra, no podia dir res jo. I va arribar el pescador i ell va estar fent les entrevistes i tal, no sé què. Jo allà amb unes orelles com plats. I una cosa que em va quedar gravat és que explicava com menjaven, perquè evidentment el menjar sempre m'ha agradat, no? Diu, el suquet, diu, el que fèiem és com una palangana, no? I el menjar... I cadascú el seu tros. Diu, però sempre quedava un racó que resulta que aquell racó doncs hi havia algú que no... Ah, jo estic tip. Diu, no pateixis, en un tros de pa acabaves de recollir i deia la frase, diu, més val donar
un bol a la cassola que un bol per la Rambla. I em va, a mi em va entrar això, va fer una cosa que em va cridar l'atenció, perquè clar, era una dita que era simpàtica, no? Ho havia sentit, eh? Sí, una llesca de pa, hi havia sempre sempre hi havia el glafre, el que no acaba mai la gana, no miro ningú, eh? Llavors, passava el pa i acabaven de fer net, perquè sempre hi havia algú que deia, no, ja en tinc prou, ja vull anar pues, a fer la feina o el que sigui, aquella, pues, vinga. I feien la volta a la cassola amb el llesca de pa, diu, ens val donar un bol a la cassola que un bol per les Rambles. I aquell home era un senyor gran, un pescador que en sabia molt, i més va explicar les veritats de peix que pescaven. Vull dir que aquest llibre jo després l'he llegit, i mira, em va agradar estar present al moment que el Xavier García pare portava. I amb el fill ens coneixem també de totes les mogudes ecologistes i aquestes coses. Però amb el pare va ser una persona molt, molt agradable, i a més em va deixar estar allà veient com ho feia. Vull dir que tinc bons mestres, eh? Passa que després no he sigut gaire bon alumne, però bueno. I també vaig conèixer el senyor aquell del porronet amb el peix, la carpa aquella que bevia amb porró. Sí. És que, esclar, jo vaig passar per Catalunya quan, no sé, per exemple, a Solsona, hi havia un home que feia ganivets, però els feia tots, mànec i tot a mà, tot. El Rosa Maria en té un ganivet d'aquests tipus, clac, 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 si té buelles, i veies com feia el ganivet, com l'esmolava, com el trempava, que no sé què, el mànec, vull dir, hi he vist molts artesans a Torrella de Montgrí, amb una mena de passeig que hi ha on està el Museu de la Mediterrània, aquell de la Mediterrània, que hi havia de fer cursos de cuina, a la banda esquerra encara hi havia. Quan jo anava per allà, que vam fer Ciutat Pobilla de la Sardana, vaig estar, perquè nosaltres també anàvem això, Ciutat Pobilla de la Sardana, pum, el bus de Cultura en Ruta estava allà. Sempre estàvem als merders. Resulta que al final de l'ascensió de Granollers, etc. Allà a l'esquerra hi havia un ferrer, que hi havia una manxa d'aquelles, com aquestes que tinc aquí, saps aquestes manxes? Sí, sí, sí. Però gegant, de pell, i un aprenent, que no sé com li deien, això té un nom, eh? El bufamanxes o el no sé què, bueno, el personatge que estava allà, un noi jove, l'aprenent que només es dedicava a moure la manxa, perquè la fornal tingués. Clar, la fornal, si poses oxigen, avui en dia es fa motor, però llavors era així. I això encara ho he vist, això. I dic, hòstia. Clar, Torroella de Montgrí, als anys 60-70, no és el mateix que ara. Llavors, el manxaire. El manxaire, sí senyor. Doncs aquest xicot jove el tenien allà, el pobre manxaire allà. Vinga, va, fot-li. Pum, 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 un pedal, una fusta, anava fent xip-xap, xip-xap. I allò, aquella manxa, anava obrint-se, però una manxa així és de gran, eh? Tota de cuiro, amb fusta, i llavors la sortida igual que les de mà, com és aquesta que tinc aquí dalt, però a lo bèstia, no? És el manxaire, tu. Això també hi ha gent que ho diu com una frase. No sé, fan una broma amb el manxaire, no sé com ho diuen, això. La culpa és del manxaire. Ah, això mateix, la culpa és del manxaire. molt bé, clavat. La culpa és del manxaire vol dir que allò no bufa i, per tant, el ferro no es posa roent. Això ve dels orgues. Ah, dels orgues, vale. Jo pensava que era d'aquests. Si no sonava bé del tot, per fer la culpa d'altra, vale. La culpa és del manxaire, que no sí, és del manxaire. Sí, sí, sí. Ara les manxes dels orgues són lectes. Sí, sí, home, i tant. No, però aquesta que tinc jo era manual. Jo és que allà, me'n recordo molt bé, estic veient-ho, vull dir, aquell passeig, hi havia mà esquerra, pujant a mà esquerra, jo, clar, anava allà i, hòstia, vaig veure allò. I, clar, després a les ferreteries trobava de coses antigues, de pots i... casa es va omplir, vaig recalar tothom, d'estris, de cuina, de vaixella. A caçar, me'n recordo, uns gots, una cosa que diu, hosti, això és de museu. I a més, esclar, treies el paquet aquell embolicat en diari i posava, no sé, 5 pessetes, o 3 pessetes, o una pesseta. Diu, va, escolti, però vostè no em cobrarà pas això, no? Diu, bueno, farem el preu més o menys actual, però unes etiquetetes així de cartró penjades, com una tireta d'una... una cinta de, si poso un cordonet, i millor posava una pesseta, o 50 cèntims, o un duro. Com pot ser? Si això, aquí hi ha una dotzena de gots macos, d'aquests antics, d'allò, saps? O unes copes, o un, no sé, o què sé jo, o un estri, de coses de fer embotits, coses que jo replegava a aquests llocs. Jo hagués pogut muntar una botiga només de tot el que trobava aquests... M'anava a les ferreteries i al·lucinava. I la gent, esclar, no li donava cap importància, perquè aquella època no estava de moda, tot això. Jo anava replegant i anava regalant.
Perquè, esclar, em costava... Tot i que m'actualitzessin una mica, bueno, va, vinga, 25 pessetes, va, vinga. Sortia ja carregat. Sí, sí. Bueno, bé. Aquest aigua n'hi ha a terra. La cascada. Això està amb calefacció. Hi ha un termostat. Llavors, per fer néixer els enciams... Veus aquest enciam vermell, aquest que us deia, d'aquest senyor? Que no sé quin collons ha sortit. I aquest és boníssim, aquest enciam, eh? Llavors hi ha el Tres Ulls, que es feia molt al Pla de Barcelona. Hi ha diferents varietats. Quan és així, és quan s'ha fet el repicat que ha sortit d'allà. Veus? Primer s'arrenca d'aquí. S'arrenca així un enciam, veus? Llavors s'agafa un llapis i es fa el que se'n diu el repicat. S'agafa així i es posa en un lloc. Per exemple, ho farem aquí, aquí hi ha un espai, s'agafa aquí, veus, es posa així i s'enterra aquí, veus, un per un es va fer. Sí. Aquí també hi ha aquí hi ha els noms, també veus, jo poso els noms aquí, si després no m'entero de què són cada cosa. Veus, per exemple, 9 files de vermell, pum pum, 3 files de nano, i llavors el nano és un enciam que està aquí darrere, va ser com una mena de cogollo, de capdell, però que és d'allà al Forja, i és un enciam molt bo que es fa, no és molt gran, però és molt gustós. Aquí hi ha, per exemple, hi ha l'escaroler, aquest és típic d'aquí a la comarca. Aquest és l'escaroler, aquest es fot molt gros, aquest fa una mena de capdell molt gros. La xicòria, que aquí veus, aquí hi ha un problema d'hibridació, el que dèiem abans, i de xicòries pràcticament no n'hi ha cap, quasi tot són unes caroles que se'n va barrejar la llavor. Aquest és vermell però més fet ja. I això és com es fa la llavor de la Virgínia, que s'ha de deixar podrir. I ara si voleu que anem a mirar... Aquesta xicòria del Delta. Mm-hmm. És com una mena d'ell de lleó, això. I ara ho he embolicat perquè com que és tan salvatge, és molt gustosa, però tens que mastegar. Jo tinc les dents una mica ja gastades, eh? Menjant massa es veu. I això, diguéssim, l'estic tapant per veure si aconsegueixo domesticar una mica, perquè, hòstia, és bo, però nyaca, has de mastegar molt, eh? Molta ja. Fibra. Gustós ho és, però no acaba de... No sé, si voleu, podem provar una, eh? Bona, i també és més primerenca. Aquí dalt, per exemple, hi ha ceba feta, hi ha la punta... No, aquí està, aquí baix. Ceba feta, que a les Figueres es fa a partir del maig-abril, març-abril, vull dir. I després ho volia legalitzar, però em van demanar tants diners per fer la legalització, no és dir plego. I ara és un trastero. Però aquesta casa és casa pròpia, o sigui, allà té el seu forn de pa, això era el nen Can Simó petit. O sigui, aquesta és la casa antiga. Aquí, aquesta la tenim documentada per uns veïns que tenien escriptures del 1650. I l'altra de Can Jo... A l'emporio ho pots facturar. Doncs aquí vam fer, doncs aquí vam presentar això estava sencer, lògicament, amb un drap vermell, i aquí hi havia el Coco Ben, aquí dintre, una cassola, per un casament d'un, que era del món del circo. Això és la petita que tinc, aquesta és la de 80, però jo en tinc de 160 i de 200 litros. Si un cas posem la xumanella aquesta allà perquè faci més... Això és olla i focaïna. Això és un disseny industrial, sempre europeu, que l'he trobat arreu de Catalunya i a fora. Inclús a Islàndia vam trobar-ne una d'olla d'aquesta. Però ja, la gent ho té en plan jardinera. Jardinera, clar. Llavors això, diguéssim, això és l'olla, veus? I a dintre tot es fa el foc. El foc, lògicament, es fa per la porta aquesta d'aquí baix. I llavors això és la fogaina i això és l'olla. Aquí es posa tots els ingredients. I a Andorra fan una trobada de totes les parròquies per Sant Antoni, que fan els tonis, i d'aquestes n'hi ha de moltes. I llavors aquí davant hi ha una cartela que hi ha el fabricant, el Cardellac del Poble Nou, el Cortiella, que era originari de la Cerdanya, de Bellver,
Perquè això es fabricava a Figueres, a Vic, a Barcelona, com a mínim, bueno, i a la zona del Penedès sembla que hi havia una fàbrica per allà. Una, potser a l'Astra Vilanova, jo què sé, un lloc així una mica cèntric de fàbriques. I això ho fabricaven per la gent que tenia doncs, els animals, per fer el menjar pels animals, i per coure les botifarres, i per bullir el most, i per tenir una sèrie d'aplicacions.